Vale, en principio hauríem d'estar en directe ara. No sé si... Espera, que ara me surt que el xat està desactivat i no sé per què. A veure si podem activar el xat de qualque manera. Un segon, Toni, anem a veure si podem activar el xat. Xat en directe. En teoria el xat està activat, però no me... No surt, no sé per què. A tu te surt el xat, Toni? No, no estic connectat ara. No. Perquè a mi me surt que el tenc activat, però no me deixa... No me surt. Veig? No. No. Vale, men. Pues... Bueno, no podia ser tot perfecte, no? La primera vegada. No me deixa... És a dir, tenc activat el xat, però no me surt i no sé per què. Si un cas, a lo millor, el que podem fer és obrir el meu Twitter i si la gent pues, té qualque dubte, pues, que mos ho comenti allà i poder anar comentant allà. Com anés? Bueno, primer de tot, bones tardes, Toni. Toni Ordines. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres xerrant una estoneta de futbol, en aquesta proposta en dies de confinament. I res, primer de tot, volia saber-me com estaves tu i com està la teva família i quina és la situació allà a Noruega. Bé, què tal? Primer de tot, bones tardes a tothom. Ja que no puc ser per allà, el manco, ser a prop o sentir-te a prop sempre ajuda. Bé, com tothom, m'imagino, no? Dies fotuts, dies complicats. Si és veure que aquí, a nivell d'incidència, tenim, crec que avui són 6.000 casos i crec que són 60 i pocs persones que han mort per Covid-19. Però això no lleva que ho vius amb la mateixa preocupació que estic segur que tots vosaltres, no? Bueno, xerrar de futbol és un poc fotut, ara. No, com que no hi pega massa, però evidentment sempre és un moment per trobar amics i per xerrar. Però bé, preocupat, evidentment. Bueno, però la família està bé, no? Bé, tothom bé. Són l'important. Tothom bé. Espero que també tots vosaltres estigueu bé allà. Sí, per Mallorca, gràcies a Déu, el que te comentava un poquet abans, no ha pegat tan heavy com ens pensàvem que havia de pegar, sí que el que dèiem, hem de tenir molta precaució i seguir les instruccions que ens dona el govern i no sortir fins que ens donin la nova ordre. Però sí que és la veritat que en el principi, bueno, hi ha puestos que Madrid, Catalunya, pues, que està sent bastant desastre. Però bueno, l'important és que estigueu bé i que sortirem el més abans possible d'aquesta situació, no? Esperem que sí, i sobretot que n'aprenguem, jo crec. Sí, jo crec que aquí una persona que m'ho va dir i jo estic d'acord, la qüestió és que aprenem d'aquesta situació.
Perquè si en sortim per tornar a estar per continuar amb coses que tanmateix no ens han duit al lloc, crec que no tindria massa sentit. Exacte. I que t'anava a comentar, perquè allà a Noruega la situació un poquet de futbol va un poquet diferent a Espanya, dic el calendari, vosaltres crec que començava normalment la Lliga per mes d'abril. Com està la situació ara de la Lliga a Noruega? Bueno, aquí el futbol estem a estar. Evidentment, està tot en suspens, ben igual que jo crec que la resta del món, no? O pràcticament, per el que sabés. Sí que hi ha moltes reunions, perquè, com tu dius, la nostra situació és diferent d'allà. Nosaltres no havíem arrencat el campionat. La primera divisió començava el cap de setmana passat. La segona divisió arrencava aquest cap de setmana. I el futbol base arrencàvem també a finals d'abril la majoria de competicions. Algunes, per exemple, el sub de 9 ja havien jugat alguns partits. A nivell de club, la majoria de clubs aquí ha hagut d'aplicar un ERTE. Sí que és vera que personalment tinc la sort d'estar a Lillestrøm que nosaltres i dos més no ho hem fet. Per tant, en aquest sentit, el banc és positiu, però en general la situació és complicada. El que s'està parlant ara en aquests moments és escenari 1, és que la competició pugui començar-se a final de maig, principis de juny, en el qual, si això passa, sí que se podrien jugar la competició sencera, els 30 partits de la primera divisió, per exemple. Que és un escenari quasi que està aquí, a la volta de la cantonada, per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí. Aquest seria l'ideal, no? Perquè aleshores els clubs tenen tots els ingressos de televisió, tenen tots els ingressos de taquilles, no? Etcètera. Però, bueno, això és una hipòtesi, no? Podria passar que si l'evolució no és esperada, aleshores s'hagin de o reduir partits o, bueno, s'hagin de cercar un altre format de competició. Aquest sí que és l'escenari més complicat i és l'escenari que a nivell de clubs preocupa, perquè això dins, bueno, que està passant entre els clubs més importants del món, no? Està passant entre el Bayern, està passant entre el Barça, està passant entre el Madrid, a tots. Això implica no tenir ingressos durant 2020 o reduir d'una forma molt important d'ingressos, i aleshores sí que crec que el futbol noruec ho patiria molt, perquè no tenim la força que pugui tenir Espanya, no tenim la força que pugui tenir França. No? Llavors, bueno, com passa a dir, jo crec que les primeres 3-4 setmanes poden ser claus per el que és el futbol professional. Clar, perquè la situació allà, com comentàvem, és bastant diferent. Aquí, per exemple, estem xerrant de que faltaven 8-10 jornades per acabar les competicions. Allà estem xerrant de que, per exemple, la Lliga no havia començat. Clar, aquí hi ha molt de debats, tu m'imagino que hauràs escoltat a companys teus, inclús, on de jugar, no on de jugar, vull dir, sobretot futbol base, futbol amateur, futbol regional, després hi ha cas de tercera divisió, i he escoltat ja alguns jugadors a dir, hòstia, si hem de jugar a l'estiu, és una putada, vull dir, perquè, clar... Però, clar, al final s'ha de cercar una solució que a tothom li vagi bé, i això és complicat, no? Sí. És que jo crec que els paràmetres que fins ara manejaven de futbol, d'entrada han d'acceptar que han canviat, o que canviaran. No? I casos pràctics, la finestra de traspassos d'estiu te l'has d'oblidar. Vull dir, no, un dels grans problemes que ara hi ha és aquest, és a dir... Bueno, volem jugar o podria tenir certs beneficis jugar, però què passa amb el jugador que acaba el contracte el 30 de juny? Hi havia, crec que l'altre dia, el cas d'enviar el Rivas, no? Vull dir que sí. Per exemple, aleshores, clar, hi ha qüestions logístiques que estan a damunt la taula. Després hi ha, jo crec que també un punt que hem d'analitzar. I el que aquesta crisi també ens posa damunt la taula és que se pot viure fora del futbol. I això ens trastoca. La típica aquella que bueno, el futbol va abans que moltes coses, jo crec que és una de les coses que els futboleros haurem de començar a acceptar. És a dir, els paràmetres en tema de quin és el model de negoci del futbol, en general,
i després podríem anar a particular. No? I quin és el model de negoci de la segona B, o de la tercera divisió, o de... I això canvia. Clar, I això després canvia... de... Clar, clar. I després de tota la crisi, tot això s'haurà de fer... Clar, i això ho han d'acceptar, i això no podem estar pensant, jo vull funcionar com estàvem el mes de gener. No? El mes de gener ja oblideu, el mes de gener ja no hi serà. Aleshores, jo crec que aquest condicionants encara és massa prest, primer de tot, quan se podrà fer vida normal? No ho tenim clar. No. I aquí a Noruega no ho tenim clar, m'imagino que allà tampoc no ho teniu clar. Dic, quan podran fer vida normal? I què és vida normal? Exactament. Què voldrà dir fer vida normal? Voldrà dir anar amb mascareta? Voldrà dir anar en segon 15? Per exemple, te comentava abans, la Federació Noruega ara autoritza entrenar a partir de la setmana que ve en grups de 4 jugadors. Però amb unes condicions que déu-n'hi-do, que les estàs de mirar bé. No? I has de netejar cada balon que emplearàs, cada pilota, has de netejar tot el material d'entrenament. El material d'entrenament només ho pot tocar i utilitzar un entrenador. I en les finals, en els finals dius, conyo, el millor esperar que hi hagi una vacuna o un medicament, que realment, per començar tot això, perquè en el final després hi ha risc de que pugui haver una segona onada, no?, d'infectats. Jo, sincerament, crec que el futbol ara, per mi ara el futbol està llarg i racó. Jo crec que el que ens hauríem de centrar, tots els esforços i tots els interessos haurien d'anar encaminats anem a aturar aquesta pandèmia tan prest com sigui possible, anem a evitar que la gent mori d'això tan prest com sigui possible, anem a prendre el que hagin d'aprendre per estar preparats. És a dir, jo crec que no, emocionalment no crec que estiguessin preparats per això. Jo no crec... No. És un cop que ningú s'espera. Vamos, tu veus en fora, tu veus Xina, i jo el que te comentava, jo ho reconec, jo feia un mes, m'enreia. Bé, un mes no, però molt abans del confinament, jo era des que m'enreia. És una gripeta, no sé què, perquè clar, al final mires el mitjà de comunicació, és el que te diuen, és una grip, no sé què. Quan tu tens aquí, quan veus gent jove, veus gent que ja no està major i que està afectada, vull dir, aquí ja comences a prendre un poc de consciència i de dir, no convé sortir en el carrer. No, és, jo crec que és un moment allà on fins i tot ens pot servir per quines són les prioritats que tenim com a societat, quines són les prioritats que tenim a dins el món del futbol i què és prioritari, i a partir d'aquí veure com ens reorganitzem. No? I per mi ara hi ha massa interrogants sense resposta per parlar de com serà la Lliga o com serà... No ho sé. És tot una incògnita. Exacte. Bueno, Toni, i ara canviant un poc de tema, ja deixant un poc tot el tema de l'actualitat, xerrarem un poc de la teva feina que estàs fent a Lillestrøm. Començant un poc, si vols, fent un poc de perspectiva. Tu estàs entrenant a Mallorca en l'Atlètic Balears, si no record malament, i t'arriba un clínics, una opció de fer un clínics, que són com un campus, per dir-ho d'alguna manera, allà a Noruega, i a partir d'allà tu fas els clínics i t'arriba una telefonada, no? Això és l'any 2013, si no m'equivoc, o... Finals de 2012. Finals de 2012. Contem-nos un poquet com va ser aquest pas de futbol, diguéssim, més amateur d'aquí a Balear, un futbol més professional, i si vols, contem-nos un poquet aquesta evolució que has tingut ara fins a arribar a Lillestrøm, perquè, a més, ha estat en diferents etapes. Vull dir, has estat de director de metodologia, però després també hi va haver una època de primer entrenador, no? Conta-nos un poc. Jo crec que tots els que estem en el futbol en un moment determinat tenim aquella mica d'ego, no? De dir, bueno, què passaria si jo tingués l'oportunitat, no? Jo he de començar previ a aquest punt que tu dius, no? I la meva passió és el món de l'escola. I encara, i tot el que sigui aprenentatge, no? Això és el que a mi m'apassiona. I a mi el que allà on... Jo sempre he dit que la meva inspiració ve d'allà, no? Sense cap dubte. Després és veritat que tens aquesta mica d'ego de dir... que passaria, no?, si faig la passa. I aleshores, bueno, la passa se va fer
I quan vens aquí, te n'adones que coses que estàs aplicant a un benjamí d'un club amateur te serveixen exactament igual si estàs entrant a la primera divisió noruega. Que no és el top 5 del futbol europeu, però que està entre les 20 primeres lligues, no? No, estem xerrant que ara Noruega és un país que està creixent d'una manera molt, sí, molt espectacular en tema de talent, de tema de, sí, futbol base. I l'evolució de futbol noruega en aquests 6 anys, jo t'ho he comentat un parell de vegades, és molt positiu, molt, molt positiu, no? I aleshores, bueno, és una experiència que a mi me serveix per recordar-me que al final el que se tracta és de formar, al final formes persones. Jo no puc garantir a cap jugador de Lillestrøm que seran jugadors professionals, a cap. Però sí que pots intentar que ells tinguin una experiència dins del futbol lo més positiva possible. I per altra part, hem d'assumir i hem de ser, jo crec que, responsables de que els que tenen talent és la nostra responsabilitat que aquesta gent pugui disfrutar del futbol professional. Però bueno, ja t'ho dic, per mi el futbol formatiu no deixa de ser una manera de viure tot el que té a veure en relació a l'aprenentatge i en formar persones. De fet, ara te volia preguntar una qüestió. Què disfrutes més? O què vas disfrutar més, per exemple, amb aquest rol de director de metodologia d'acadèmia de futbol base o amb aquest rol de primer entrenador de primera divisió? És molt més agraïdor, molt més enriquidor, el rol aquest de director de futbol base que d'entrenar. Però dit això, guanyar un partit de primera divisió els 10 minuts que van després del partit també el disfrutes molt, eh? Ja. És un xut d'adrenalina que jo crec que poques coses te les pot donar. M'imagino com una persona que bueno, aquella sensació de que milers de persones aquell instant seran felices o viuran un drama i tu te sents que ets allà al mig, no? com els que tens el pilot de la nau, no? Perquè te sents responsable. Aquesta és la qüestió. Per veure normalment, en aquell moment te sents responsable, no? Quan jo vaig agafar l'equip per el 2016 i quan arribàvem al segon partit a la tornada del play-off de permanència, hi havíem de remuntar aquell 1-0 i bueno, en aquell moment tu ets una petita peça, no ets ningú. Però clar, en aquell moment tu tens la responsabilitat de dir si això surt malament, hòstia, és que està en mi destinglado aquí som jo. I aquesta adrenalina en aquell moment és molt potent. És molt guapa. És molt guapa, però és una droga. Pot ser molt depressiva també. Me demana en Toni, per aquí, ara tinc un parell de preguntes. Bé, me comenta en Joan Manera que t'ha dit que, a part d'un gran entrenador, que ets un gran director d'escola, de Sant Pere, que tens allà... Un trasto, però bueno, ho vam intentar fer el millor que vam poder. Ara que xerrava un poc de docència, i en Tem, que és entrenador de Platges de Calellà Juvenil C, me demana, Mem, quins requisits se demanen per entrenar a Noruega. O sigui, com veiem que requisits de nivells d'entrenadors, per exemple, aquí són un poc diferents que pot haver altres països. Quin és el requisit, per exemple, per poder dur un equip de segona divisió o de tercera divisió a Noruega, si són els mateixos que aquí, per exemple? Aquí estem xerrant de que has de tenir el nivell 3 o UEFA Pro, per dir-ho d'alguna manera, per entrenar de tercera divisió cap a dalt. No sé si preferent també entra. Com està allà a Noruega? Bueno, per entrenar, aquí el sistema de llicències segueix, crec que ara a Espanya també ho han portat així, és l'estructura UEFA. És a dir, aquella manera que nosaltres teníem de nivell 1, nivell 2, nivell 3, no? I crec que ara això ja també ha canviat. I crec que també ara a Espanya mos regim per llicències UEFA, per lo que tenc entès, no? I aleshores aquí a Noruega igual. UEFA a nivell A, UEFA a nivell B, nivell C. El nivell UEFA A seria l'equivalent a el nivell 3 nostre,
Sí que és cert que ara hi ha aquest UEFA Pro, que és UEFA Pro, per exemple, els meus anys, tu havies de tenir nivell nacional i si tenies una oferta estrangera, aleshores te convalidaven. No? Crec que ara és algo semblant, ara. I aquí a Europa, per exemple, els països que jo més van anar movent, un poc he visitat per diferents motius, el UEFA Pro és un registre addicional. I, per exemple, aquí a Noruega només pots ser entrenador de primera i de segona divisió si ets UEFA Pro. UEFA Pro. Si tens aquest nivell, no? Tema de futbol a nivell de segona divisió, ho diré en nomenclatura espanyola, i així m'ho entendrem més, no? Segona divisió, bé, tercera divisió, crec que pots entrenar amb un UEFA, crec que ho estic dient correctament. A nivell de futbol formatiu pots entrenar segons les categories UEFA, UEFA-B, això és el que se demana aquí. Jo crec que en aquest sentit està la cosa bastant normalitzada a nivell europeu, ho penso. Molt bé. I ara ja, anant un poc cap al centre de la jugada, per dir-ho d'alguna manera, que volien que m'ho expliquessis un poquet com se treballa a la cantera de Lillestrøm. Quan ja han comentat, tu vas estar entrenant a Stabæk, també vas estar a la cantera. Supos que d'Stabæk a Lillestrøm hi ha un canvi en el sentit d'estructura, de pressupost, sí. Hi ha un canvi gran, estem xerrant que Stabæk és un club, per dir-ho d'alguna manera, bastant petit, i Lillestrøm ja estem xerrant d'un club que té, si no m'equivoc, 6 lligues i 5 copes. Sí. És un dels grans, és un històric aquí. Sí. Com és aquest canvi que s'enfronta Antoni Ordinas quan acaba aquesta època a Stabæk i fitxa per Lillestrøm amb aquest projecte de director de cantera? Com és aquest canvi? Sí, per situar-nos, quan jo arribo a Stabæk, i Stabæk és estaria entre els 5 clubs de primera divisió amb més limitació econòmica. I en aquests darrers anys jo diria que entre els 2 més baixos. Per exemple, el moment en què jo agafo l'equip era el segon pressupost més baix de la categoria. Sí, jo recordo que te vaig venir a veure i comentàvem aquestes coses que eren sí. pressupostos molt més baixos. I a nivell d'instal·lacions ja vas veure que, bueno, érem l'Eibar, no? Per dir-ho d'alguna manera. No? Això és el que hi havia. No? Però quan jo arribo aquí, ells van ser molt, jo diria que molt honrats en el seu diagnòstic. Van dir, mira, el primer equip acaba de baixar de primera a segona, el segon equip acaba de baixar de segona a tercera, el juvenil està sofrint per mantenir-se la divisió màxima, el que seria la divisió de nou nostra, i el que tenim per davall no tenim res. Per tant, el que necessitàvem és que tu mos ajudis a muntar això. No? Llavors, l'estat no tenia res en aquell moment. No? Clar, el gran èxit, jo crec que des model, és que des de la directiva que hi havia en aquell moment, que després va canviar, però la que hi havia quan jo vaig arribar, tothom va creure en el projecte dient que ser capaços de construir un equip a primera divisió que estigui basat en jugadors nostres. Però no un PowerPoint, no, no una cosa d'aquestes que la tens per ensenyar. No? Clar. Que dins sons de titular que jugui primera divisió, el número de jugadors formats aquí, com pretens els que duim de fora, no hi ha d'haver discussió, és matemàtica pura. No? I aleshores jo, després, quan vaig assumir el càrrec de director de futbol a Sella, vaig afegir un altre objectiu, vaig dir, mira, hem de ser el club de Noruega que ha de contribuir amb més jugadors a les categories inferiors de la selecció. No? I aleshores van passar, quan jo a Ripallà teníem un jugador internacional, que era sub-18, a tenir 21 jugadors internacionals. No? I en aquell moment vàrem liderar tot el procés, no? I aleshores, a més, això coincideix amb una cosa que ara vos mostraré a la presentació, que és que tu saps que a Noruega hi ha una sèrie de països a Europa que funcionen amb un sistema d'avaluació externa. Uh-huh. Ens avaluen, hi ha uns criteris que vos ensenyaré, i Bundesliga va ser el primer que ho va fer, i va dir, mira, es del best que vengui de UEFA, van als clubs en funció de com sigui el teu nivell d'acadèmic. Premier League ho va fer, Bèlgica ho va fer, Noruega ho va fer i crec que ara hi ha altres països que s'han ficat en aquesta. Crec que Holanda.
Holanda crec que també exacte, crec que s'ha ficat. Aleshores, també el gran èxit d'Estàbec va ser que quan se va fer la primera avaluació, aleshores nosaltres vam ser nominats, i mira que el club és petit, no? Però vam ser per davant Rosenborg, per davant Molde, per davant Molarena, per davant Lillestrøm, per davant Brandt, van ser nominats la millor que va vida. No? Aquest va ser el gran èxit. El que passa que després és que, bueno, al moment d'anar al club va dir, Toni, has d'agafar el primer equip, l'has d'agafar, bé, no... no. Clar, però allà també és un bon moment, perquè tu aquesta feina que havies fet tres anys enrere, dos anys enrere, amb aquesta futbol base, és un bon moment també per poder aplicar i poder donar oportunitat a aquests jugadors, que... perquè en realitat jo record, bé, record Nugo Betlesen, per exemple, que va debutar amb tu, tenia 15 anys, 16 anys, era molt jovenet, sí. I ja no només ell, vull dir, hi havia un grapat de jugadors que li vas donar molta continuïtat i que al final pues, han acabat equipos de la Premier, de Països Baixos... Sí, de... sí. Jo si tiro enrere... Evidentment, canviaria moltes coses, no? Però sí que és vera que me sent molt, molt satisfet d'haver estat fidel a aquesta idea, no? De dir, mira, jugarem amb aquesta idea de joc, jugarem amb un futbol que sigui que proposi coses i clar, que rompi un poquet amb aquest model més escandinau, no? Més basat en segones pilotes i... Més joc directe... I aleshores, i mira, i aquests jugadors que som els cançons que han fet feina aquests tres anys a baix, aquests són els que juguen. I la món juguem, no? I en aquest sentit, encara hi ha gent que crec que valora molt, no? Jo crec que a nivell de Noruega, si Antoni Ordines hi ha gent que me pugui anomenar, és precisament per aquesta qüestió, no? Per la feina que has fet després, allà durant tot aquest temps. I després, com tu dius, bueno, després surt l'opció, quan jo som cessat al primer equip, al cap de dos anys i mig, surt l'opció del Lillestrøm. Hi havia l'opció també d'altres llocs, hi havia l'opció també de Dinamarca, que en un moment determinat, en sou gent, però Lillestrøm era tot el contrari de l'Estàbec. És un històric amb molt de problemes perquè la trajectòria de Lillestrøm, primer equip, ha anat un poc pegant zumbos, no? Sí. Dos anys enrere guanyar la Copa, és el darrer títol. 2017. Sí, guanyar la Copa, i va ser un partit increïble, però l'any passat baixem a la segona. Però a nivell de futbol formatiu, ells no tenen els darrers deu anys... i ho havíem descuidat completament. Aleshores, quan jo arrib a Lillestrøm, l'estructura és similar a l'Estàbec, no hi ha res. No hi ha un paràmetre, no hi ha una idea de joc, no hi ha una estructura de funcionament. I això va ser un poc el que vaig haver de començar a fer, no? des de baix. I, bueno, aquí estem. I ara, si voleu, vos ensenyo un poc. Sí, ara te n'ho vull comentar, que bueno, tens un PowerPoint que mos vols ensenyar i que mostra un poc com se treballa de dins del club. O sigui, que si vols, mos ho pots mostrar. Me diu si... Tens família, o sigui, que sabeu perfectament. Sí, clar, perfecte. Ara, abans de... Una pregunta, Toni. El futbol femení, a Noruega, com està, l'assumpte? Bueno, Noruega és un dels... Noruega, encara que a nivell internacional els resultats no han estat excessivament positius en els darrers 3-4 anys, Noruega és un despuntal del futbol femení, no? I jo crec que Suècia, Noruega, Holanda... Evidentment, Espanya. Espanya, la projecció del futbol femení a Espanya és increïblement bestial. Però Noruega és un dels clàssics, no? I el número de jugadores noruegues jugant a equips top, per exemple, ara hi ha una Carolina Graham, que la Carolina Graham la teníem a l'estat, i la Carolina Graham va entrenar durant molt de temps en el meu juvenil, no? Perquè a més consideràvem que per ella era bo que en aquell moment alternàs
entrenaments amb el seu equip. És curiós això que estàs comentant ara de futbol femení fer entrenaments mixtos per potenciar. Sí. Curiós, això a Espanya crec que no s'ha fet. Això ho vàrem fer nosaltres perquè era la manera era la millor manera per beneficiar na Carolina o na Cecília, la portera que ara està al Lillestrøm i que també està a la selecció noruega. Hi ha jugadores del Chelsea, hi ha jugadores, bueno, la pilota d'or, na Haga, la pilota d'or d'aquests darrers dos anys va ser la jugadora de Noruega, no? I, per tant, parlar de futbol femení a Noruega i fins i tot te diré la dimensió, i els partits de la primera divisió de Noruega se te la diré en casa, man, i des de fa anys, igual que el futbol masculí, no? I, Noruega, crec que més o menys va ser... Sí, va ser dels primers països que va decretar la igualtat de salaris a nivell de selecció, entre selecció masculina i selecció femenina. Vos, jo això te volia comentar perquè no sabia si era Noruega o si era Suècia. Noruega, no? Noruega, sí. Vos. Noruega va, bueno, va aplicar això fa dos anys. I ara, Toni, una miqueta xerrant ja de la teva feina de com a director de metodologia i de futbol base allà a Lillestrøm. Conta-nos un poquet com estructura la setmana, com se treballa amb els entrenadors, quin és el model de joc del club i com se treballa aquest model de joc. Sí, jo us mostraré un poc el que és l'idiosincràcia del futbol formatiu noruec, perquè, clar, partim d'un país que no arriba a 6 milions de persones. Fa poc era de visita al València, per exemple, i allà comentàvem que la comunitat autònoma valenciana té bàsicament la mateixa població que tota Noruega. Aleshores, una cosa que... Si jo he d'explicar-te amb una frase quina és la diferència entre, crec, no? Personalment crec, el model espanyol formatiu i el noruec, te diria que el model espanyol és un sistema basat en quantitat. És a dir, jo tenc aquests 200 i si aquests 50 no m'apiten així com jo vull, se'n van, te cerques la vida d'un altre equip, que jo en tenc 50 més que l'aniré a fitxar. Perquè aquests 50 hi són. És a dir, és una qüestió de qui té més recursos per fer scouting i firmar, no? A Noruega això no és possible. I a Noruega, si tenim 2-3 jugadors, 4, que creiem que són els projectes, les has de cuidar moltíssim perquè no tens tanta gent a qui puguis abarcar, no? I per tant, lo de plans individuals, sí que és cert que jo, per exemple, tots els anys que vaig estar allà, lo de plans individuals, si som sincer, no era la prioritat número 1. Era més tot una qüestió a nivell d'equip col·lectiu, no? Per mi, la paraula infantil o cadete o juvenil tenia més força que no el nom del lateral esquerre infantil. No? Aquí a Noruega això és diferent. Aquí a Noruega has de cuidar molt més l'individu. No? I per tant, d'aquí ve un poc aquest nom de la ponència, sí, que a més la vaig compartir el darrer pic que vaig estar a Mallorca, a Llucmajor, amb el congrés que Antoni Egea va organitzar, que es parla un poquet de com s'estructuren els plans individuals dins un esport col·lectiu o de club, no? Hi ha tres punts bàsics. Jo, si tira enrere, abans ho he comentat, no? Treballar d'individualitzar, treballar de la perspectiva de treure el millor d'una persona, la primera inspiració que jo tinc és veure com vaig arribar a l'escola de Sant Pere. Quan vaig arribar a l'escola de Sant Pere, d'allà... vas veure jo allà i me vaig inspirar. Gent extraordinària. I després, a Mallorca hi ha una persona que jo crec que és important, que és en Nico López. Hi ha molta gent important, però en Nico López per mi és molt important, perquè en Nico López fa 25 anys, i me'n record perfectament, un dia quan sortíem des del camp del Cellista i estava entrant de Constanci, ell fa 25 anys ell va dir, Toni, això que fem de dividir el camp en dues meitats, no? I aquí entrenes infantil A i allà entrenes infantil B o entrenes qui vulguis,
Això ho hem de canviar. Hem de ser capaços de dividir el camp en àrees de feina on podem treballar diferents qüestions. Per tant, sí que és vera que sempre hi ha hagut gent que crec que ha tingut aquesta premissa, tot i que, al final, crec que Espanya el futbol va massa condicionat per resultat. Sí, totalment. Els entrenadors, mos pensam que són molt bons, si aconsegueix que s'infantil A vagi al Campionat de Mallorca, si aconsegueix que s'infantil B no perdi la categoria... I això li donam molta més importància en el resultat que no en el procés. Totalment. És un problema, I crec que, a més, d'una manera molt equivocada. D'una manera molt equivocada. I enfocam tot en funció de quin és el resultat. Però del resultat no de l'individu. Del resultat del grup, no? I aquí a Noruega aquesta experiència a mi m'ha fet veure el futbol formatiu d'una manera crec que diferent i d'una manera que crec que molt més enriquidora en aquests moments. No? I després també vos ho deia abans, no? En el fons, en el meu cas, jo venc del món de l'educació. Jo venc i el meu capet és per mi el futbol és educatiu. O és educatiu o no és. És dir, fins i tot quan vaig entrenar el primer equip de l'Estavi, no? Jo entrenava gent molt jove, molt pressionada per competir i per treure resultats, i al final tu allà necessites també ser educatiu. No? Clar. Perquè veieu un poquet el que és Noruega en el món del futbol a nivell internacional. Tenim els anys... del 92 a l'any 2020, els dos grans picos, els moments històrics on Noruega, per exemple, a Noruega a l'any 93 era número 2 en el rànquing FIFA, a l'any 99 té un altre pico que se posa de número 8 en el rànquing FIFA. Clar, estem xerrant del futbol físic, els anys 90. Si m'ho recordem del Mundial del 90, la final Alemanya-Argentina, se va jugar un minut i mig. Perquè la vam donar l'altre dia per gol, TV, i pensava exactament el mateix, Toni. I dic, com ha canviat el futbol, com ha evolucionat. Aleshores, estem en el boom de la fisicalitat del futbol i, clar, si tu poses 11 tipus escandinaus que de genètica ja tenen certa fisicalitat, que se passen 6 mesos o 2 anys esquiant per alta muntanya. El futbol aquell li dava perfecte. No? Després, a l'època des 2000, té un repunte que ve, per exemple, 2007-2008, recordeu el Rosenborg. No? El Rosenborg condiciona moltíssim, perquè el Rosenborg va tenir un període realment interessant a nivell de Champions League, no? I s'acarrega el Madrid un partit, s'acarrega el Milan en aquell moment li guanya a doble partit tant a Itàlia com aquí, i després a partir d'aquí sí que és vera que el futbol, com veus, el futbol noruec ha anat minvant molt, i ara hi ha un repunt que és el que tu deies, no? És a dir, hi ha una generació nova de jugadors que l'estem començant a veure ara. I el que crec que ve del futur del futbol noruec és molt, molt interessant. Molt interessant. Noruega és això. Noruega, que crec que deu ser el camp més famós de Noruega, perquè està allà a dalt de tot, quasi no, tocant les balenes i l'oceà. I aquest és el camp més crec que fotografiat de Noruega. Això és Noruega, eh? Això és Noruega, això és Noruega. Això és el nord. Això és un club de tercera divisió. Això d'estar a vora Bodo, no? M'imagino. Molt més amunt. Molt més amunt de Bodo. Sí, això està passat tronça, a dalt de tot. I, però això és un club de tercera divisió. La història d'aquest camp, a més, és un poc simpàtica, perquè ells van decidir que havien de tenir un camp. Havien de tenir allà un patatal i aleshores, a través d'una empresa d'allà de pescador i això, les varen construir el camp. Ho varen construir de tal manera que la primera onada que va fer, l'aigua se'n va dur el camp, l'herba se'n va dur tot. Aleshores, el varen haver de tornar a partir de zero, no? I aquesta és actual, no?
Doncs, bueno, Noruega és un país llarguíssim i si tu mires el mapa de Noruega amb extensió és superllarg i molt despoblat. No? És a dir, la majoria de clubs se concentren a l'àrea d'Oslo i del sud. En mitjan Noruega tens Rosenborg, tens Molde i a dalt de tot tens Tromsø i Bodø/Glimt, que és el que hi ha per allà. No? I després Noruega és això. I jo crec que això és una de les coses que condicionen. No? És a dir, per exemple, el camp d'herba natural, és a dir, el nostre camp a l'Estrom és d'herba natural, en aquests moments no hi pots competir. No jo recordo molt bé, quan vas venir, quan vaig venir jo a visitar-te i estàs a Stabæk, que xerràvem de model de joc i idees de sortida de pilota en curt, i tu m'ho deies, Guille, és que és molt complicat aquí, perquè la llespa, és que mira com vota, sí, i balon ereu. Sí. Vull dir, al final t'has d'adaptar molt. Tu has de pensar que des de finals de desembre fins més o manco abril, depèn de l'any, no? Clar, el camp queda cobert per gel i per neu. I aleshores, per molta calefacció que tots aquests camps tenen de vall, d'igual, el primer mes i mig, quan l'herba torna a reneixer, això fa que les condicions de joc, a nivell tècnic, és molt magre, perquè el camp te limita molt, no? Però, després, què és el que crec que té, i crec que és el que fa, o me fa pensar que anem cap a un model que tindrà èxit, i que ja comença a tenir èxit. I és aquest, això és aquesta classificació que vos deia d'acadèmies. No? Aleshores, un pic a l'any hi ha un equip d'avaluador de la Federació Noruega que te visita i te fa una avaluació de tot aquests processos. No? I això són processos des de la logística de jugadors, plans d'entrenament, planificacions, estructures, nivell de competència dels entrenadors i quanta gent tens en UEFA Pro contractada a temps complet. Primer de tot, quant d'entrenadors a temps complet tens, quant de preparador físic que tens complet, quant de metges, quant de psicòlegs, quin nivell de llicència té la gent que entrena els teus equips. T'avaluen, te fan una auditoria, si voleu aquesta paraula, del procés d'entrenament. Veuen sessions, filmen sessions, si tu no les filmes, que normalment els clubs professionals les filmem tots. Se discuteixen les sessions, se discuteixen el número de partits internacionals que jugues. I, per exemple, nosaltres, quan jo vaig arribar al Lillestrøm, el Lillestrøm no tenia, per costum, els jugadors, estic parlant tot el temps de futbol base, jugar partits internacionals. No? Bueno, això ho han de canviar, perquè si tu no jugues partits internacionals, és difícil que fa referència. No? Clar. I, clar, tu m'ho pots dir, és que aquest jugador és molt bo. Sí, bueno, aquest jugador és molt bo, a quin nivell? A Binissalem, Santa Maria, Lloseta i l'Aro. Bueno, vale, sí, perfecte. Però què passa si aquesta lot se'n va jugar a Palma? No? I què passa si aquesta lot se'n va jugar a Villarreal? Clar, no? El contest és diferent. I aleshores, nosaltres ara, per exemple, aquest febrer, jo érem jugant partits a Alemanya, érem jugant partits a Dinamarca, i a partir de quan jo vaig arribar l'any passat, viatjam i sortim perquè necessitem aquestes referències. No? Després, un tema que aquí a Noruega és un dels grans avantatges, jo crec, que respecte a Espanya, és que... S'escola. No? Com està integrat escola i futbol? Aleshores, els principals clubs d'aquí tenim acords amb escoles. Aleshores, això fa que els nostres jugadors, des de cadet i premunt, tenen uns horaris especials. Els jugadors poden entrenar de matí, la qual és superfàcil per el primer equip poder dir, bueno, pues aquests 3-4 juvenils entrenen nosaltres avui, perquè l'horari de l'escola està adaptat per ells. No? I això crec que és una de les grans avantatges. En el mateix temps, tant a l'Stabæk com aquí a l'Eston, jo sempre he estat extremadament estricte en el tema de l'escola. Vull dir, clar. Nosaltres tenim ara un programa de Lillestrøm que els jugadors que tenen una falta disciplinària a l'escola, això computa a nivell de club. És a dir, hi ha jugadors que, per exemple, enguany, o l'any passat, per portar un exemple, van estar internament suspesos fora de jugar per una qüestió de comportament d'escola. Perquè tenim aquest contacte permanent amb els professors. I això la família, això està molt bé. La família ho ha d'acceptar, sí o sí. I si no te va bé, aleshores, mira,
se a porta está aberta e podes canviar de clube a mudar. Não me sabe gente de greu perder um jogador se um jogador não é capaz de ter uma atitude correta a um lugar como essa escola que és para tu, porque até de creure que tu tendrás uma atitude correta o dia que sigui um partido importante. Não... Aleshores, depois há três questões mais. Uma é em quando clubes tu tens um acordo de cooperação. E, por exemplo, quando eu arribei para Lillestrøm não tinha cap acordo em cap clube. Em um ano, tínhamos 14 acordos firmados. E nós nos encarregamos de dar formação aos seus treinadores. Tínhamos um acordo, que deixo eu falar depois, que não fixamos cap jogador que sigui inferior a 15 anos. E cap d'aquests jogadores, encara que nosaltres vegem que sigui un jugador interessant, ens comprometem a que no ho fitxem abans de 15 anys. Però, a canvi d'aquest acord, sí que nosaltres el convidam a entrenaments i el convidam a tornejos internacionals. Aleshores, nosaltres tenim el control d'aquesta lloc. I després, la productivitat, que és, bueno, quan de jugadors de la teva academia estan jugant a nivell professional. Aleshores, com més jugadors tu posis allà, més punts te donen. Una pregunta. Canviant això, les diferències entre el model noruec i l'espanyol, tu creus que, coneguent els dos models, creus que el nivell, diguéssim, el mercat espanyol, el model espanyol, incita més en aquest mercantilisme de jugadors? I en Noruega, potser, està posant per damunt el tema d'educació, està posant per altres aspectes més importants, que aquí a Espanya, potser, veig un jugador molt bo i dic, bueno, me l'enduc i ja el que passa passarà. Jo crec que hi ha d'entrada un factor cultural, que és que els mediterranis mos diuen has d'anar per la dreta i el primer que pensava és, bueno, i què passaria si anés per l'esquerra? I d'Alemanya per amunt te diuen has d'anar per la dreta i no li passa per dins escapa anar per l'esquerra. Això crec que és una qüestió cultural. Després, també hi ha una cosa que crec que s'ha de deixar clara, de dir, si tu a Espanya un atlet aconsegueix fer el procés i passar a ser un jugador professional, a nivell salarial, a nivell d'incidència social, és brutal. A Noruega, a Suècia, a Finlàndia, a Dinamarca, tu pots jugar professionalment a futbol, però hi ha altres activitats socials, altres activitats professionals que tenen un nivell salarial igual o superior. Per tant, jo crec que estem forçats molt més a cuidar la part educativa que, per exemple, Espanya. Espanya, si un jugador que si saben, crec que els clubs, crec que alguns estan començant a canviar. I fa poc estaven seient del Villarreal i ells, per exemple, sí que és vera que comencen ja a posar molt més accent en temes educatius que no 5 anys enrere, i estic convençut que en general molt de clubs ara se n'adonen, i això és un poc el tema de què passarà en el futur després d'aquesta pandèmia. Jo crec que hi ha moltes de variables que les hauran de plantejar, perquè la societat ho demana. I crec que amb això és una sort, personalment per mi, jo disfrut molt que a l'entorn aquest de Noruega, això, perquè ven d'aquest món, perquè ven del món de l'escola. Bé, aquesta seria un poc allà on nosaltres hem de fer feina, i per mi aquesta classificació és molt important perquè al final la meva feina queda avaluada aquí. Clar. Va ser un poc una satisfacció que ara la darrera avaluació, Lillestrøm va ser el club que més vàrem millorar respecte al principi, això... Crec que va ser un reconeixement en aquest primer any de feina allà. Al final te vendrà Rosenborg, te vendrà un dels grans i no podràs dir que no, Toni. Més si ve qualcú per allà i tornem. Sí, això també. Aquests són els tres que ara mateix, no? Si hem de posar tres cartes damunt la taula, aquestes són les tres, no? Són els tres jugadors que ara mateix marquen més de França. Quan jo vaig arribar a Noruega, Nødegaard... Sí, amb aquests tres hi ha una petita... Nødegaard, quan jo arribo a Noruega, ell encara estava... Ell era molt jovenet, tenia 16 anys i estava jugant en el primer equip del Godset, que va fer campió de Lliga, per cert,
I llavors, clar, jo el vaig veure jugar molt jovenet, molt, molt, molt jovenet, Nordegaard, no? I bueno, sempre me vaig qüestionar si havia estat la decisió correcta anar al Madrid en aquell moment, però bueno. Jo crec que tothom s'ho va qüestionar, no?, en aquell moment, de dir, hòstia, tan jovenet, hem vist molt de casos de gent jove que en el final pues, no ha pegat el vot o ha quedat una miqueta... Però la veritat és que aquest lot, per lo que sabeu, és un fenomen tant de jugant a futbol com de capet, perquè ho vas a ser de capet al final. Sí. Després, en Sandberg, en aquest, que ara està al Sheffield, a Anglaterra, aquesta és un poc d'una frustració, perquè aquest jugava a un club molt proper a nosaltres. Crec que per Ventura tu i jo en vam parlar no? en aquell moment quan tu vas venir aquí a Noruega. I nosaltres vam fer el possible per tot el que ens va ocórrer per firmar-lo, no? Molt sona. I va estar entrenant amb nosaltres, va estar entrenant dues setmanes amb nosaltres, per això que la cosa aniria bé, i al final el seu club, l'Àsker, ens va demanar un dineral de compensació que no ho podíem assumir, aquest doble. Clar. I aleshores va acabar firmant pel Valorena, no? Se'n va anar al veïnat i, a més... a Sant Amic i bueno, i la història d'aquí pues, bueno, va créixer moltíssim allà el firma el Gent a Bèlgica i ara a Anglaterra i ara crec que a un moment de primer va sonar molt pel Sevilla va ser un va ser... aquí a Noruega estaven convençuts que firmava Sevilla i al final veig que no s'ha donat i el cas d'en Haaland també és curiós perquè en Haaland és de l'any 2000, és del mateix any de Nugo que tu vas veure. De Nugo, sí, de la mateixa quinta. Quan jo vaig fer debutar Nugo a primera divisió, ell encara no jugava, però després, al cap d'un parell de mesos, ell va començar a jugar. I en Solcaev, eres entrenador molt bé, és que està ara al United. I aleshores, va haver un moment que tots dos vam estar molt... la premsa, això, mos posa molt en contacte, perquè... tots dos havien fet la decisió de posar un lot de l'any 2000 jugant a primera divisió. No? Nosaltres vàrem poder vendre Nugo, si tu et recordes, hi va haver una oferta molt important per Nugo. D'un equip rus, no? Del Rubin, si no... Exacte. I, però bueno, al final el club va decidir esperar i en el seu cas, ja al cap d'un any i mig, després se'n va anar al Salzburg, era el Red Salzburg, i a partir d'aquí Borussia. No? I ara tothom parla del Madrid, no? Jo veig. I que t'anava això... abans de fet ara veig un jugador que crec que tu també el vas fer debutar i crec que és d'un dels talents de Noruega, no? Xerrant molt d'en Haaland, xerrant molt de Nordegaard, però en Thorsby si no m'equivoc sí. Tu el vas està, està a la Sampdoria sí, exacte, sí. Va anar a Heerenveen sí, va estar a Heerenveen sí, i de Heerenveen sí. Va pegar bot a sí. No érem molt amics al principi, quan jo vaig arribar, no? Perquè jo li deia que corria com un cavall, cor massa, i ell em deia, no, però és que he de córrer molt, deia, no, tu has de córrer menys, tu cors massa, i no mos enteníem, però després poc a poc vam anar fent amics. Sí, en Morten va ser el primer jugador que en aquell moment vàrem traspassar des de l'estàtic, no? Des de i se'n va anar a Holanda, i ara a Sampdoria, i crec que li està anant molt bé allà. Un molt bon jugador. Jo és un d'aquests jugadors que crec que pot... De fet, la Sampdoria ara va firmar amb Trosby i ara va firmar l'any passat que també va ser un jugador que jo el vaig començar... Quan ell era juvenil de primer any, jo li vaig dir que el volia en un equip entrenant també amb mi, que és en Christopher Askildsen, que el va firmar aquest estiu també. O sigui que la Sampdoria hi ha dos creats a l'Estàbic. I això seria un 11... bueno, més que un 11, dos potencials 11 de jugadors que en aquells moments més interessants pugui haver dins el futbol noruec, no? I si, bueno, això seria previus a la corona, i ara no sé com seria el valor de mercat, però si vas a les principals agències de lo que són els valors de jugadors, el valor d'aquest 11 titular seria més o manco de 160 milions d'euros, no? El que sí que és veure que d'aquests 160 hi ha 6 jugadors que concentren. El Nager, que és el central que està ara al Celtic, en Morten Trusby, en Sanderberger, en Norman i Nordegaard i en Haaland. No? Aquesta gent
apareix tot sols, el seu ja valor, pugem el seu compte, no? Però, bueno, vull dir, crec que és un moment interessant, crec que hi ha una generació molt interessant a Noruega i per exemple, això és el segle XXI, tots aquests, excepte les àrbits quan van venir a Noruega, és a dir, Nugo, Rufat, en Christian Torsbeth, que després el varen semblar al Viking, tot i que va arribar, ell, el darrer que va fer l'estadi va s'entrenar amb mi en so juvenil, quan jo encara era juvenil, Nemil, que ara és jugador més ben valorat, i en Tobias, que el van vendre al Bromby. No? Això està a un 21. La qüestió és que a nivell de futbol, jo crec que en general, i qualsevol dels entrenadors que ens està seguint la conversa, en el club que tu siguis, al final tu has d'aprendre. Si tu estàs dins del futbol formatiu, has de prendre una decisió. I o cuides potencial o cuides producte immediat. No te pots quedar a la meitat. Clar. A vegades no pots triar. I això també ho hem de reconèixer. I a vegades el club me diu, escolta, noi, necessitem un lateral i aquesta ha de ser la tercera fitxa de l'equip. Què és el que és? Bueno, jo no t'entenc d'anar a mirar potencial. Jo he d'anar a mirar el que li puc donar la setmana que ve al primer equip. Clar. Altres vegades sí que t'entens. No? I aleshores, quin és el problema? Que si tenim entrenadors que volen guanyar avui, i si tenim entrenadors que l'únic que els interessa és aixecar la Copa de Campió de Mallorca a la 20, aleshores, evidentment, aniran a pel jugador que li donarà producte immediat. Que és un problema, no és final. Que és un problema. Que és un problema. Perquè al final, quin és el producte final? O que defineix èxit? Jo crec que aquestes preguntes són importants. Jo l'altre dia un m'ho va escriure i m'ha dit, és que jo ara assumiré un de Finlàndia. Em diu, assumiré el rol de director de futbol base. Què me recomanes? I li vaig enviar en anglès aquestes preguntes. Vaig dir, contestat aquestes preguntes. Perquè segons el que tu contestes aquí, jo no te sé dir, no entenc ni idea. I per mi, el futbol formatiu és un nom i un llinatge. Per mi, futbol bàsic és això. Que nosaltres a Binissalem estem insistint molt en aquesta idea. Tu saps que t'ho he comentat moltes vegades, de que a vegades a tercera divisió molt de clubs se'n van a firmar jugadors de, jo què sé, si hem de Palma, del Cudi, de Manacor, els hi pagues un topbés, una benzina... I al final dius, conyo, i si reforçam el futbol base, reforçam aquests entrenadors, reforçam tota aquesta estructura, i al final els jugadors bons acabaran pujant si tens un entrenador. Nosaltres tenim la sort que el Luis Espinosa, per exemple, és un entrenador que no li costa res posar en lot jove, si s'ho mereix, si entrena bé, si ell veu que està preparat, no li tremola els pols en Luis Espinosa. I crec que això també, al final, és molt important, no? Vull dir, fet també de confiar en aquesta gent que tu has estat formant durant tota la vida. A nivell de futbol base, crec que hi ha dues persones, o dues funcions claus dins un club, que és l'entrenador del primer equip i el director de futbol base. El director de futbol base perquè tu ets el responsable darrer de com se fa feina cada dia. De la qualitat que hi ha l'entrenament que se farà demà de 4 a 6, ara el responsable final ets tu. I l'entrenador del primer equip, perquè tu pots fer la millor feina del món aquí, però si l'entrenador del primer equip no tens coratge de dir aquests 15 minuts o aquest partit és per aquest lot, aleshores la teva feina val zero. Però jo sempre dic això, el meu sou com a director de futbol base, a Lillestrøm o a l'Stabæk, o quan en aquell moment també vaig coordinar el futbol de Sàdio Badàs, et ser capaç d'oferir un nom i un llenge. I quin és el millor porter amb potencial de ser jugador de primera divisió noruega a Lillestrøm en aquell moment? He de saber dir un nom. Si no te sé dir un nom, aleshores he de ser honrat. He de dir, mira, jo no serveixo per fer aquesta. L'altre dia, mira, la darrera reunió o videoreunió, perquè ara funcionem amb videoreunions, que vam fer fa dos dies, aquesta és la seva qüestió. Va dir, Toni, necessitem 5 noms. Un porter, un lateral esquerre, un interior i un extrem esquerre. Bueno, doncs ara, tu no pots dir a un moment, mira, m'ho pensaré, no. Aquest, com a director de futbol base, tu has de ser capaç de dir aquesta. No, no, una resposta tot d'una, clar. Aleshores, hem de ser capaços, i aquí està jo crec que la gran dificultat, complexitat,
perquè no ens podem oblidar d'equip. Això és un esport que se juga col·lectivament, que per rendir necessites d'un col·lectiu, però dins el futbol base hem de desenvolupar jugador individualment. Jo sempre dic que el futbol base per mi el defineix, que és desenvolupar individualment jugadors dins un context col·lectiu. I ara aquí et se pregunta, que l'acabes de contestar una miqueta, no? Però, clar, un director de metodologia sempre tens dubte de posar per davant tècnica individual, opcions de tàctica individual, opcions de joc col·lectiu com a model de joc, per exemple. Evidentment, saben que hi ha unes èpoques per cada cosa, però com ho fa el Lillestrøm, per exemple? És a dir, estem xerrant que Lillestrøm agafa jugadors de 8 anys i ja els dona conceptes de model de joc de com juga el primer equip, o intenta potenciar aquests fonaments individuals per després, en etapes més altes, per dir-ho així, com tens 14, 16 anys, ja estic introduint aquests aspectes de model de joc molt més complexes, per dir-ho d'alguna manera. Això ara ho tocaré, però per contestar-te ara, el model de joc de Lillestrøm està present sempre. El nivell de concreció del concepte, del principi, de la fase de joc, aleshores prioritzant en funció de les edats. Després, si vols, hi arribaré a aquest punt. Però torno a repetir que si la gent vol fer preguntes en Antoni, que no podem activar el xat perquè no sé per què no funciona, però que ja hi ha hagut un parell de persones que m'han enviat un WhatsApp o via Twitter i Antoni vos contestarà les preguntes, d'acord? Per contestar, ara, per no deixar sense contesta, te diria això. Te diria que el model de joc està present a qualsevol tasca i a qualsevol edat de planificació. Però sí que es veurà que després ho ensenyaré, prioritzant per fases. No? Aleshores, quin percent o quin tant percent de feina individual, d'enfocament individual, quin tant percent de competir en equip, a les diferents edats, a les diferents categories, això han de ser sincers, que és complicat, i que moltes vegades requereix revisar els plans que tu fas perquè les circumstàncies a vegades canvien. No? Això són, està en anglès, és a dir, són els objectius estratègics que jo tinc a dins l'acadèmia. Si jo la feina que fèiem a l'Acadèmia de Lillestrøm ens ha de permetre aconseguir aquests 5 objectius que van des del més ambiciós de tot, que és que cada 5 anys un jugador que sigui creat a la nostra acadèmia ha de jugar al top 10 de la Lliga Europea. I hem de ser capaços cada 5 anys de dir aquest jugador, com per exemple abans fèiem el cas, tu fes referència a Morten Trusby, o... Sí. Bueno, pues cada 5 anys, el Lillestrøm com a club ha de ser capaç de col·locar un jugador creat a l'acadèmia que jugui a les 10 millors lligues europees. És un de targets que teniu vosaltres. Exacte, per dir-ho. Exacte. I per considerar que la nostra feina és positiva i efectiva, i perquè, evidentment, si aconseguim aquests objectius, això impacta molt positivament en el model de negoci de club, no? Evidentment. Un dels factors d'èxits és aquest. És aquest. A nivell de Lliga Escandinava, o sigui, Suècia, Noruega, Dinamarca, especialment pensant nosaltres en Suècia i Dinamarca, perquè són lligues que econòmicament estan un punt per damunt nostre. Passat, no? Sí. Aleshores, cada 5 anys hem de ser capaços que hi hagi 2 jugadors creats i desenvolupats a l'Acadèmia de Lillestrøm jugant en aquest nivell. No? Jugant en aquest nivell vol dir que nosaltres les hem venuts, vull dir que hi ha hagut un benefici. Elite Serie, la primera divisió noruega, que és el nom que té la primera aquí. Cada any, comptant que el nostre primer equip està allà, cada any el nostre primer equip ha de tenir un jugador d'acadèmia a dins 11 titular. Però un jugador nou. No, no podem tenir un tipus com et surti bé i vivim de rentes. No, no. L'any 2020, aquest aconsegueix ser dins 11 titular. 2021, aquest altre jugador creat d'acadèmia aconsegueix. Quina és l'estratègia d'aquest objectiu? Número 1, està clar que si tu vols vendre jugadors a l'estranger, han de jugar... El primer que han de fer és jugar a la primera divisió noruega. És a dir, difícilment tu aconseguiràs que un jugador creat per tu jugui
a Europa, o una de dues, o l'has venut abans, dir que ells venguin quan et juguen encara és molt jove i el te firmin, que és, un, uh-huh. és una opció, per això també ara estàs forçat a fer contractes provisionals de gent molt jove, perquè a partir de 15 anys... ja te'ls apispen. Exacte, estàs en perill. I nosaltres, per exemple, l'any passat vam haver de fer dos contractes professionals i enguany estàvem a punt de firmar-ne dos més, de gent que té 15 i 16 anys. L'altra opció és que, evidentment, juguen a la primera divisió. No? I, per tant, nosaltres, el tercer objectiu és aquest, que cada any, cada temporada, un jugador del primer equip de 11 titular està creat. D'aquesta manera també aconsegueixes un 11 titular jove, amb valor pel futur i barato, perquè evidentment el contracte d'aquest jugador és més, més barato que si tu fitxes un jugador de fora, no? I aquests targets, Toni, no han canviat de l'equip quan va estar a primera divisió l'any no, passat? No, no, l'enguany, que, no, que desgraciadament no, se va viure no, aquest descens, no? No, perquè, no perquè a nivell de club el que compta és que l'equip serà capaç de tornar a la primera divisió. Això vol dir que també a nivell econòmic, per exemple, i a nivell estructural, no hi ha hagut molt de canvi, no? Quan l'equip va canviar... No, però aquí, per exemple, veus, aquí és allà on... Aquí és allà on tu veus la credibilitat del club. Perquè, evidentment, com te pots imaginar, el dia que el Lillestrøm baixa, és a dir, jo conduïa des de Lillestrøm tornar, perquè jo continuo visquent allà sí, on vivia abans, no? I, i ara, bueno, ara els dies se converteixen en dies més llargs, però mentre anava conduint i anaves processant el que acabava de passar, que és el primer equip de Lillestrøm d'allà on tu fas feina sí. Havia baixat, clar, el primer que tu penses és dir, bueno, anem a veure què passarà, no? Perquè la lògica te diu és que el pressupost serà diferent, la lògica te diu és que el club necessita tallar gastos. Clar. I la primera reunió que fem, on hi ha el president, és a dir, hi ha el director general, hi ha el director de futbol general, i som jo com a director de futbol base, la primera paraula que molla el president és... bueno, evidentment hi haurà conseqüències, però dins d'aquestes conseqüències l'acadèmi queda a part. O sigui, l'equip ha baixat, el club ha baixat, perdona, a segona divisió, però el pressupost d'acadèmi s'ha incrementat. En aquest moment és quan jo dic, bueno, jo puc creure aquesta gent. Claro. Perquè el 95% de casos, però no dius 99%, el que hauria succeït és de dir, mira, escolta, retem 2 milions a l'acadèmi, que total, el que primer ara em vos importa és que el primer equip ho tornis a primera divisió. Claro. Per tant, jo el 2020 tenc més pressupost que el 2019. I això és important. I es clar, el marge de per fer feina és molt millor, en el final. Exacte. Tens xerrant de que, bueno, que el pressupost, potser un club de Mallorca futbol amateur no és tan important, que sí que ho és, jo crec que ho és, però clar, un club professional ja, sí. Quan hi ha un canvi de primera a segona a Noruega, exacte. No estem xerrant a lo millor d'una altra lliga que a Anglaterra, a lo millor que es vot de baixar de primera a segona, l'impacte econòmic no és tan heavy, però a Noruega a lo millor l'impacte és molt més heavy, no? Exacte. Per lo que xerràvem exacte. Abans del nivell de la lliga i tot això. És important, exacte. No?, que el club, pues, segueixi amb aquesta manera confiant en aquest futbol base, no? Exacte. Ah, és, bueno, te dona motivació i te dona es pensar que la gent creu en la feina que estàs fent. No? Clar. I bueno, per tancar això d'objectius, tindries els dos darrers, que són, bueno, evidentment, no cada any traurem jugadors que són suficientment bons per primera divisió. Aleshores, aquí ja començam a fixar-nos dos objectius, que seria cada temporada dos jugadors que han estat creats per nosaltres, que per ventura no han aconseguit contracte professional amb nosaltres, o que les puguem cedir. I estan, per exemple, el seu darrer any de juvenil i les volem cedir i veurem què passa. Cada temporada aquests dos jugadors jugaran a 11 titular dins d'equipos de segona divisió. I el darrer objectiu seria el nostre segon equip estarà format sempre any darrere any, com a mínim, amb un 33% de sons de titular en jugadors que hagin començat l'infantil nostre, en 13 anys.
i un 33% de 11 titular, com a mínim, jugadors que hagin jugat en nosaltres des del sub-16, perquè, com t'he dit abans, firmem jugadors a partir dels 15 anys. Per tant, que dues terceres parts del segon equip, de 11 titular del segon equip, han de ser jugadors que no les hem anat a firmar els darrer any. No? I diuen, escolta, no m'ho serveix tot el que tenim i no hem d'anar a firmar 6. No, no. I aquests 6 o 7 que sustenten el segon equip són jugadors que les hem anat educant dins el model LSCO, Lillestrøm, des de petits. Jo crec que aquests objectius són molt ambiciosos, però al mateix temps són objectius clars que mos defineixen. I quan tu vens a fer feina a Lillestrøm com a entrenador... Tens una línia de treball clara. I des del primer dia saps que el que se t'ha valorat en què vas contractat, si tu has contribuït a això o no. I a mi, que vaig campió en el guanyis aquest torneu o l'altre, sincerament, poc m'importa. Clar. Això és el que tu me demanaves, o començaria a entrar un poquet en aquest terreny. Tenim 3 nivells, això està en castellà perquè formava part d'un curs que vaig fer per una federació. Hi ha 3 nivells, 3 etapes, des de 6 a 12, 13 a 16, de 17 cap a primer equip. La inicial, jo crec que això és molt estàndard, jo crec que això qui més qui manco té la mateixa idea o molt parescuda. Sí que és hora que jo faig un poc més incidència en aquestes qüestions que hi ha aquí. És a dir, crec que el primer que ens hem de centrar és que el lot o que el nino o la nina disfruti de la pilota. Que disfruti. A divertir-se, a jugar. Que faci, que provi, perquè si ell, si deixem que aquest nino o aquesta nina disfruti, descobrirem el jugador. Si ja des de 6 anys li estic dient dribla aquí, passa allà, xuta aquí, tenim un nino o una nina que mos escoltarà més o menys, però que jo no... Jo li estic dient el que estarà passant. No, jo no vull dir a un nin de 6, 7, 8, 9 anys. Jo vull que ell m'ensenyi quin futbol hi ha el seu capet. I aleshores tindràs el que dribla i l'únic que fa és driblar, bueno, doncs tenim un driblador. Però després tindràs un altre que no la driblarà mai, que el que intentarà cercar serà una altra solució. Per tant, jo sé que intento posar molt d'èmfasi als entrenadors, dir, jo el primer que vull és descobrir quin jugador tinc, no quin jugador volen fer nosaltres. Això vendrà més tard. Aleshores, disfrutar de la pilota, disfrutar de jugar, a partir dels 13 anys, clar, entrem a dins la prepubertat, és que estem en el món de l'escola, sabem el que vol dir, primer d'ESO, no? Complicat, etapes complicades. Clar, i aleshores no tots disfruten d'aprendre. No tots disfruten d'aprendre. A lo millor sí que disfruten de jugar a la pilota, però quan ja li dius, mira, has de fer això, això i això, ja no li va bé. Perquè aprendre significa disciplina. I no hi ha ningú en aquest món que aprengui fora disciplina. I aleshores sí que ja comences a veure un filtre, qui són els que els agrada aprendre i t'escolten i les agrada quan tu li dius, mira, aquests són els teus objectius, s'esforcen, i quins altres ja no li va bé això. I juntament amb disfrutar d'aprendre, vendries disfrutar d'entrenar. Doncs estic xerrant que, perdona, etapa bàsica d'iniciació, xerrant d'aspectes tècnics, de tècnica individual i alguna cosa molt concreta, i sobretot temes molt motrius. Jo crec que la motricitat... Exacte, la psicomotricitat, la coordinació... Perquè si estem d'acord que aquest joc se juga cada vegada més aviat, i això és un fet, no? És a dir, hi ha més accions per minut, i accions més ràpides per minut. Aquesta és l'evolució que està tenint el futbol. I Toni, necessitem... No, acaba, perdona. I necessitem, crec que jugadors que se sàpiguen moure amb més eficàcia. L'única manera... Crec que l'única manera de poder aconseguir jugadors que siguin capaços de jugar a alta intensitat durant, ja no 90 minuts, perquè els 90 minuts m'ho hem de començar a cuidar, durant 94, 95, 96, és ser jugadors que saben administrar moltíssim el nivell energètic. Aleshores, com millor te moguis, més capacitat tens de poder mantenir la qualitat de secció durant 90 minuts. Clar, i jo ara serà molt d'aquesta intel·ligència i d'aquesta presa de decisions. Nosaltres a Vinicius estem treballant molt damunt d'això, que el lot sigui autònom, que pensi molt, que entengui el joc, per dir-ho d'alguna manera. Com trobes aquest equilibri en etapes d'iniciació amb aquest disfrutar del joc?
És a dir, jo vull que l'atlet aprengui a pensar, aprengui a entendre el joc. És fàcil de combinar, per dir d'alguna manera, aquest aspecte amb el jugar? Jo crec que sí. Jo crec que el primer que condiciona és disfrutar de jugar és no tenir un entrenador que davant cada vegada que tu t'equivocaràs, perquè a més t'has d'equivocar. Evidentment. És que és impossible jugar a futbol sense equivocar-se. Serrada, si, és bàsica en el joc. Si tu tens la tranquil·litat aquesta emocional de dir, si m'equivoc, m'animen i m'ajuden, tu continues disfrutant. Clar. I de fet, si mos fixam en una cosa, tu veus un partit nins, nines, tu veus un partit d'infants, juguen, i el partit acaba com acaba. Guanyen, perden, de lo que sigui. Al cap de 20 minuts, si tu no els dius res, han tornat a agafar una pilota i si poden s'han tornat a ficar dins el camp, si no està ocupat. I això és el seu món. I ells són feliços en la pilota i jugant, i encara que aquest sigui l'extrem dret, ara ha hagut de passar de posar-se a la porteria. I quan ja comença a ficar un educador que les condiciona, És quan limites aquesta presa de decisió, a lo millor. Jo crec que a la fase inicial, i a mi m'agrada sempre dir que crec que el rol principal d'un entrenador ha de ser de l'observació, més que de la intervenció. En canvi, de 13 anys cap a 16, necessitem entrenadors que intervenguin possiblement els que més de tots. Perquè necessitem crear unes pautes de concepte individual i unes pautes col·lectives que, bueno, que necessiten entendre-se i que necessiten coordinar-se. Clar. I aquí és allà on entra en joc aquest disfrutar d'entrenar. Perquè entrenar no és anar a l'escamp del Benissalem a les 7 en són nous amics. No, això és disfrutar. I això, evidentment, que estàs cercant d'això. Entrenar vol dir que estarem fent feina amb coses que no les estic dominant, que per ventura no... I això requereix que me sentiré incòmode, perquè quan aprenem coses ens sentim incòmodes. Clar, la complexitat moltes vegades és molt, molt alta i això ens limita, no? I aleshores, aquí és per mi el gran filtre que hi ha a l'etapa de 15-16 anys. Quant d'aquests jugadors que tenim en el nostre club realment venen, disfruten de jugar, disfruten d'aprendre i disfruten d'entrenar? Ja no són tants. Me demanen, Toni, quina és la diferència, perquè aquí, sense randa, que jo quan vaig arribar a Binissalem, sorprendre molt, tu saps que jo vaig estar vivint en els Països Baixos 2 anys i mig, i veia futbol base, i me sorprenia molt l'actitud dels pares, bastant callats tots, vull dir, com és allà l'actitud dels pares? Aquí són nòrdics, no? Vull dir... No, què vull dir quan dic nòrdics? Ni mai faran una escandalera quan les coses van bé. Aquí la gent és molt freda de caràcter. I molt, molt freda. Aquí pots estar veient un partit de futbol i pots estar en complet silenci dins el futbol base. No. És diferent, es contesta. Aleshores, no hi ha ni una mala paraula, però tampoc no hi ha... El gol no se celebren com se celebren a la nostra mentalitat mediterrània, no? Vull dir, això, jo he estat a Itàlia i crec que és més o manco el mateix que tenim a Espanya, i les arrels culturals són semblants. I tu has estat a Holanda, jo també vaig estar a Holanda, i és una altra mentalitat. I, per exemple, a Holanda, i aquí, i a Suècia, i a Dinamarca, el futbol formatiu, a molt de partits, fins i tot encara 13-14 anys, tu tens un àrbit, però després els auxiliars... Són els pares. Ha de portar una persona. Això, en els Països Baixos passava exactament... Aleshores, el que tu fas és, a vegades, te poses d'acord amb un pare de cada equip, i jo, per exemple, ara l'any passat vaig fer una proposta a la federació i vaig dir, escolteu, i això està molt bé, però i per què no empleem un jugador que estigui de suplent?
perquè és una manera que Salot també aprengui les regles de joc i és una manera que Salot hagi d'estar en concentració, no? I perquè una de les coses que també mos oblidem és com dominen els Salots les regles de joc per treure l'avantatge. I nosaltres, per exemple, el Lidstrom, si hi ha un lot que està lesionat, no si està malalt, si està malalt, òbviament, si tens grip o un constipat, està que seva, però si està lesionat i no pot estar en l'equip entrenant, ell ha de fer acte de presència entrenant. Però aleshores el que fa és que ell arbitra les tasques de joc. I si hi ha un partit... És un món diferent, no? Vull dir, i aleshores, clar, d'entrada ja pren que significa que qualcú li estigui recriminant o s'estigui ficant amb ell si troba que s'ha equivocat. I se sent malament, per exemple. Claro. I els companys també és un protestar diferent. És curiós, però és un protestar diferent. Dic, no se protesta igual a un àrbit que un amic teu. Claro. I aleshores nosaltres fem això. Si Salot és una, per exemple, que tingui una petita molèstia muscular i tal, bueno, doncs tu, avui, tu ets el responsable de pitar l'entrenament. No? I això és una de les coses que sí que li estan traient profit nosaltres allà. No? I a nivell de pares, ja t'ho dic, ni per l'eufòria, ni per la frustració o per fet de protestar, hi ha accessos en cap nivell. No? I per tancar aquesta diapositiva, bueno, després d'aquí tindríem ja el que seria el futbol juvenil i el futbol de primer equip. No? És a dir, perquè després arribem al punt clau. Jugadors que juguin bé futbol n'hi ha molts, molts. Serà pel nivell tècnic, serà per la comprensió de joc, serà perquè tenen un cert talent físic, però jugadors que juguen bé n'hi ha molts. Molts. I a mi me costa molt a l'Estave, com el Lidstrom, dir aquest no juga bé. No, un altre, el que és molt clar és qui disfruta de competir. I quan les coses se posen feies, el partit que se posa que no hi ha manera, quan l'entrenador del primer equip les apreta, tu tens el que fa una passa endavant i tens el que fa dues passes endarrere. I això sabeu. I això és el que. I quan se pressió, perquè quan nosaltres dèiem hem de treure un jugador per jugar a futbol professional. Això, dit així, queda molt guapo, però la realitat és he de treure un al·lot, perquè l'al·lot encara té de 7, de 8, de 9 anys, que ha de competir a una jungla. És un crio. Ah, ha de competir dins una jungla. Perquè l'he de ficar dins un vestuari que d'entrada el se mirarà malament. Perquè si ell entra allà dins, vol dir que n'hi ha un que surt d'aquell vestuari. Per tant, el putejaran tot el que podran i més. I ell no pot sortir d'allà plorant. No? Ha de manejar aquesta posició. Si jo poso una lota dins aquell vestuari, és perquè el futbol base és molt bo. És el típic que és molt bo. Que juga a la selecció nacional, que juga a la selecció autonòmica... Però és que entra dins un vestuari i és el número 24. I aquesta lot se passarà partits i partits i partits calentant la banqueta i jugant un minut, o no? Clar, hi ha jugadors que no ho assimilen. Hi ha jugadors... A mi m'ha passat que els dos mesos t'ho diuen jo crec que és millor que me'n vaig a dir. Perquè, és que no juc. Conya, sí, però tu vols dormir allà i jugar cada partit, no? Els futbolistes molt egoista, no? El que xerrava, molt egoista, no mira... Perquè són els lots que en el futbol base no han hagut de competir. Han estat sempre bons. Clar, és molt diferent si tu has de competir. Si tu ets cadet o infantil i ets el número 14, has de competir. Si vols jugar dins sons, has de competir. Però clar, si tu ets el número 4, tu no competeixes. Competeixes si tens un entrenador que te diu no, escolta, no me serveix això. A mi no m'importa guanyar aquest dissabte. M'importa que tu arribis. I perquè tu arribis, el que estàs fent no te serveix. Per tant, tu saps. Clar, si tu tens un educador, aquesta lota espavilarà. Si tu tens un entrenador que vol guanyar aquest dissabte a Santa Catalina, aquesta no jugarà. I jugarà tot el partit. Aleshores, disfrutar de competir, disfrutar d'estar pressionat, disfrutar d'assumir responsabilitat, disfrutar de fallar. Perquè quan competeixen de veres, falles. Clar, al final és tot el que em vol. El drama...
Es deu un milió bo, que és el cas que jo vaig veure molt en tu, allà. I, conya, un lotet de 16 anys, un equip que s'està jugant... Bueno, en aquella temporada ja no vols estar jugant tot de sempre. No, aquella temporada sí que molt va sortir bé, sí. Pues va sortir molt bé, però sí que és vera que, bueno, dius, conya, amb oferta del Rubin per aquí, que m'està oferint no sé què, que sí, s'aprens sí. Amb la xerra de no sé què. Al final és molt difícil, no?, de sí, sí. Controlar aquest ambient que se genera de vora. No, i mira, el problema més gran que jo tinc ara com a director de futbol base és aquests jugadors que estan en aquests moments en què no és clar que són, sí, definitivament, aquesta és una lot per contracte professional i que estan en aquesta zona intermitja. Clar. Aquests lots viuen, no viuen. Perquè tens son pare que li està dient, escolta, i tu per què no tens contracte? El representant, perquè avui en dia qui més que manca el representant, que li està dient, ah, escolta, no, és que mos hauríem de canviar de club perquè és l'entrenador que li diu, vinga, va, que confia en tu. Aquesta lot rep informació de per tot i estan pressionats. El que sap aguantar aquesta pressió a vegades ho aconsegueix, però el qui no maneja aquesta pressió, oblidat, aquest ja no arriba. No? I després arriba el següent punt, que és quan aquests jugadors estan en el primer equip, han de disfrutar de guanyar, perquè ja l'únic que val és guanyar. No? Com l'han de reconeix, guanyar. Està en futbol professional i el resultat és un poc el que tu, quan tu me demanaves que vas disfrutar més de... Oh, de primer entrenador, la meva vida se va transformar en de diumenge a diumenge. Per mi no hi havia altra feina a fer. Vas dia a dia, no? I la millor de director de metodologia sí. És un a llarg termini, no? Sí. Vaig veient l'evolució d'aquest jugador, vaig veient l'evolució d'aquest equip, d'aquest entrenador, i a la millor ja és un poc més diferent, no? Exacte. Per exemple, en aquests moments, per posar dos casos concrets, aquests són els jugadors que tenim internacionals, no? I d'aquí, Toni, ara fent una pregunta en confiança, quin d'aquests han d'apuntar el nom i dir, apunta't aquest nom perquè aquest ho petarà? I jo, per exemple, si t'he de dir un nom, jo crec que aquest lot, el de Sosotxatza, en Xaram aquest jugarà a Europa. Jo crec que és un jugador que té tot per jugar a Europa. Aquest està en el vostre, diguéssim, juvenil, no? Aquest és de l'any 2003 i està en el nostre juvenil. Aquest porter és de l'any... Aquests són jugadors de l'any 2000. Aquest ja ha debutat a primera divisió l'any passat, en el seu primer equip. Perdona, aquí hi ha un nom equivocat. Aquí tocaria ser un altre. Sí, Neric Tobias és un atlet que també ja ha jugat a primera divisió l'any passat. En Josep Bacallas de l'any 2001 i ja ha jugat a primera divisió. Napi Pon i Nàlex són dos jugadors de l'any 2002. Nàlex, per exemple, és un altre nom que també... tu te'n records quan vas venir que jo, en aquell moment, havia fet debutar Null Abre Nilsson, el primer equip de Sedavi. Jo sempre dic que Nàlex és un jugador que per mi té més potencial que Null. Més potencial. Sí. Per exemple, ara la pretemporada va fer 5 gols de la pretemporada en el primer equip. La millor Magnus... aquests joves també, no, Toni? Els hi ve bé, no ve bé, perquè en el final es contesta, el club ha d'estar a primera divisió, és un club històric i el Xaram igual que el Mallorca, no? Mm. Vull dir, són equips que han d'estar a primera divisió, però damunt d'aquesta estructura de futbol base que tenim muntada allà, que se li dona tanta confiança i tanta importància als jugadors joves, pot ser que el millor que està passat enrere de segona divisió en aquests joves els hi pot venir bé per agafar aquesta... Sí, clar que sí. Clar que sí, perquè primer de tot el club necessita reestructurar la primera plantilla, necessita crear valor, per tant, les opcions que tenen ells de jugar són més que si estigués a primera divisió i el preu de jugar a segona divisió és més barat, per entendre-m'ho. Claro. Per tant, per ells, evidentment... És veure que si tu pots jugar, per exemple, en Bacay, no? Va jugar 10 partits de primera divisió. Va, aquesta experiència no hi ha ningú. I la primera divisió és un màster. Sí, claro. Mitja hora de primera divisió. Però estic d'acord amb tu. El fet de el primer equip estar a segona divisió fa que aquests jugadors tindran més opcions de créixer. Podríem discutir això del talent, no? Perquè a vegades t'ho diuen, bueno, tot és qüestió de talent. Per mi, talent, jo quan miro un jugador, intent mirar tot això. I quan miram que cercam un jugador, jo personalment miro això.
Hi ha jugadors que poden cridar l'atenció per el tema creatiu, per el tema cognitiu, i per la seva manera de prendre la decisió. Hi ha altres que simplement és que, escolta, són portentos físics. No? I tu, el futbol, crec que el futbol hem d'admetre que se pot jugar a futbol eficientment de moltes diferents maneres. No? I, sí. Per això, dins un mateix equip, tu pots posar en Gareth Bale i pots posar en Isco, per exemple. No? A mi, per exemple, una cosa que sí que me preocupa molt quan t'arriba un club és el tema de les dates de naixement. I perquè hi ha una tendència universal, i jo tinc estadístiques de tot el món, des de països de Sud-amèrica, Amèrica del Nord, Europa, i allà on hi ha una tendència clara a seleccionar jugadors que dins, diguéssim, gener, febrer, març, abril. Per què? Pues perquè són els que físicament estan més madurs, són els més grans, són els que te guanyen secció a les partits d'aquest dissabte, són els que tu selecciones per jugar els partits més importants, per tant, agafen més experiència i són els que al final tenen més oportunitats. I això, per exemple, és una gràfica del Barça fa 4 anys. I això són els jugadors que aquella temporada ingressaven en el Barça, a la Masia. Només hi ha un jugador de desembre i no és casualitat. No és casualitat que gener, febrer i març predominin respecte a la resta. No? Això, per exemple, és una gràfica de fa 5 anys, no, perdona, 4 anys de les seleccions inferiors espanyoles. Si tu mires el sub-16, això és un equip pensat per guanyar. Pur i simplement per guanyar. Dir, només hi ha jugadors nascuts entre juliol i desembre, però en canvi, si tu mires el sub-21, la cosa s'ha igualat. Això m'ho comenta, en Joan Manera me comenta per WhatsApp ara i me diu que en Xavi Sala, que és un economista, ja va comentar això de les edats dels nascuts. Exacte. El primer trimestre. Sí. Hi ha un programa que ell va fer de l'economia en colors, això que analitzava. Aquest... Exacte, economia en colors, ara m'ho està dient. I això passa. Dir, tu, per exemple, mires, això és el campionat europeu sub-17 de l'any passat, l'estiu passat. Això són totes les soles. Ja són tots els jugadors que hi havia a l'europeu de l'any passat. Hi ha una diferència. Si m'estàs dient que només hi ha 3 jugadors de tots els equips nascuts el mes de desembre, que són... No, el que passa és que seleccionem per guanyar. I seleccionem per resultat immediat. I per això, dins aquesta selecció... Però és que, per exemple, jo tinc a Anglaterra, tu saps que han decidit canviar. I aleshores allà comencen el mes d'agost. Allà, la selecció per decidir a quina categoria tu pertanys comença el mes d'agost. I la gràfica és curiosa. Allà els 3 mesos que venen són agost, setembre, octubre. I en canvi, els nascuts en gener són els que són minoritaris. Quan jo arribo a l'Illestrom, me trobo això. I jo el primer que vaig arribar l'any passat vaig dir, mira, vull ser data de naixement de tots els jugadors. Ah, Toni, però tu per què vols això? L'hem adonat i després vos ensenyo. I hi havia equipos muntats a partir simplement de lo que mos deixi. Vas rectificar una tendència que ja pensaves que era... Sí. Aleshores, lo que fem ara és, lo primer de tot, per mi, jo sempre dic que aquest document és el més important. I si un dia s'ha de fotre l'ordenador, que per favor aquest document me quedi viu. Aquest document me'l vas ensenyar fa... Exacte. Tu te'n recordes que el tenia exactament... El primer que vaig jo a aplicar a Vinicius Serem. O sigui, a mi no hi ha setmana que no li pegui una ullada, evidentment encara que això no canvia. Això ho revisam cada mes, hi ha una reunió de tots els entrenadors de futbol. Tothom opina. Per què tothom opina? Perquè a mi m'interessa que els que entrenes cada infantil opini de juvenil, perquè això vol dir que se mira els partits. I és que entrena juvenil, m'opina de sala 20, perquè això vol dir que se mira els partits. I aleshores aquí tenc les edats, no? 9, 10, 11, 12 anys, fins a 19. Aquí seria l'any de naixement. Que això ara... I després aquí tenc les posicions. Aquí, si veus, tenc la posició de 10. Clar, la de 10 està en blanc. Per què? Pues perquè jo durant... Lillestrøm, durant 12 anys, va tenir una identitat de joc basada en un 4-4-2. No hi havia entrenador que no arribés. La mitja punta no existia. Clar, aleshores, aquest rol no existia allà. Nosaltres ara arriben entrenadors que han firmat enguany
I el primer que diu, no, jo vull jugar 4-3-3. I a més vull jugar en un moment que pugui jugar en 2-1 o 1-2. Clar, aleshores, a partir d'ara, jo necessito posar aquest rol de 10. Claro. I aleshores aquí el que tinc són nosaltres ens reunim cada mes i jo els dic, digueu-me, quin porter veus en projecció de primer equip? Clar, i això és una pregunta poderosa, perquè... Sí, que és poderosa, sí. Perquè, bueno... I més quan tu fas un club amateur, com ho vaig fer jo, més poderosa. Sí, perquè clar, t'estic dient, Banyet, tinc quin és bo. Jo fa molt d'anys, abans de venir a Noruega, la darrera visita que vaig fer al Madrid, que hi havia en Albert Gil, miràvem un entreno junts, ell estava allà de subdirector, en Alberto Giraldez, i discutíem, i ell m'ha dit, Toni, el més complicat a un club com el Madrid, a un club bé, és tenir entrenadors que te sàpiguen reconèixer qui és el jugador. I jo en aquell moment vaig flipar un poc, no? Vaig dir, tio, però després d'uns dos anys, li he anat fent voltes a aquella resposta. Clar, és que tenir un entrenador que no te sap dir qui és bo és un problema. Perquè no li dones minuts als partits importants, el te fa jugar una posició que no ets a seva, no? Aleshores, aquesta pregunta, escolta, digue-me quin és el porter que jo he de posar damunt la taula si el primer equip ho m'endemano. Ah, Toni, però és que no tenim ningú. Ah, m'és igual. Jo aleshores li deia... No vegis més en prou. Mira, escolta, el primer que t'ho puc posar és té 14 anys. No el pots emplear ara mateix un entrenador. Però jo he de ser clar. Aleshores, els que estan en groc són jugadors que ja tenen contracte professional, tots els que estan en groc. Els que estan en aquest color són jugadors... algun d'aquests també, però aquests són jugadors que estan a les seleccions nacionals i els altres són noms de jugadors que a dia d'avui hi ha unanimitat que són projectes de primer equip. Hi ha un potencial per primer equip. Exacte. I llavors, què és el que solen fer? Per exemple, el que solen fer és que a mes de gener això està així i a mes d'abril, a lo millor te diuen no, mira, que en Nicolai darrerament ha estat canviat i en Nicolai mos haurien de plantejar com a número 8. Clar, en el final estem i la competició t'ho diu un poc on està cada un, no? Vull però clar, però això té conseqüències. Comença perquè... com a lateral i el fiques exacte. Com a central i vols estar més còmode com a central. Perquè... Les característiques individuals són exacte. Molt més potents exacte. Per aprofitar aquest model de lloc. I això té aquesta conseqüència que tu dius, bueno, mira, anem a fer una cosa, durant els dos següents mesos aquest lot juga de 8. És igual. I, però ho feis? Sí, clar que sí. Clar, perquè aleshores necessitem una resposta. És a dir, se xerra amb l'entrenador i se li diu mira, aquest mes aquest jugador ha de jugar per de fora. Sí, perquè necessitem tenir una resposta més o menys, necessitem una resposta per confirmar si l'opinió d'aquesta... Quan tu tens dos entrenadors que et diuen que jo aquest jugador no el veig de lateral, el veig més de central. O té condicions? Sí. I pot jugar, sí, pot jugar a les dues posicions, sí, el necessitem tastar, perquè si no... I te trobes qualque vegada, qualque conflicte amb qualque entrenador de dir... de dir-te, no, mira, Toni, és que el tio està jugant per de fora, d'extrem esquerre, per exemple, i no pot jugar a lateral. Sí, però és que a més aquestes discussions són molt necessàries. Hi ha una cosa que també és cultural, i és que jo crec que... a la nostra mentalitat mediterrània que qualcú mos dugui a contrari emprenya. No mos va bé això. I aquí... Aquí és molt difícil. A Espanya, per dir-ho d'alguna manera, jo no sé si és per la societat, per tot un poquet, tu baixar un... Tu li pots fer el comentari, hòstia, mira, però de dir-li, mira, aquest mes prova aquest 4 partits prova la vida lateral, i a lo millor s'entrenat i diu, escolta'm, qui com en jo? No, mira, això les deixo clars el primer dia quan comencen a entrar a feina. I quan jo, per exemple, ara he firmat entrenadors en guany, i aleshores li dic, mireu, vosaltres no entreneu un equip. Sí, és vera que tu faràs feina en sotsetze. És vera, però això no és el teu rol aquí. Tu entres aquí com a, en anglès, l'anem player developer. Tu ets un desenvolupador de jugadors que fas feina de l'estro. A mi m'has de donar opinió de Magnus Knudsen, que estàs al primer equip.
que tu no el tocaràs. Xerram, a mi el resultat m'importa zero, el que sí, vull és... Exacte. I aleshores, i després... No, no, i jo, mira, nosaltres tenim un sistema de rotació de judí. De gener a abril, o sigui, quan nosaltres comencem la temporada en gener, la pretemporada comença a gener. De gener a abril, perdona, de gener a març, els atlots entrenen en el seu grup de referència, en el seu equip. Però a partir de març, cada dues setmanes, hi ha jugadors que són moguts d'equip. És a dir, aquest atlot va sobrat. I no, aquest atlot no pot entrenar en el seu equip. Aquest atlot ha d'entrenar en el superior. Aquest atlot està patint ara mateix dins l'equip. Aquest atlot va a baix. I això ho accepten els pares i ho accepten els entrenadors. O sigui, això vol dir que els teus 3-4 millors jugadors deixen d'entrenar amb tu per anar entrenant en l'equip superior. I els 3-4 millors jugadors de l'edat inferior passen a entrenar amb tu. I això jo estic segur que si això ho proposa segons quins equips o clubs d'Espanya, hi hauria hòsties. És complicat. Però allà, allà ho tenen clar. A Binissalem hem aconseguit una comunicació molt bona entre els entrenadors, sobretot amb el Lluís, amb el filial que era jo fins ara, en Ignasi, des del juvenil, i amb aquesta comunicació, pues, però clar, és difícil, depèn dels contextos, si te falten jugadors, o si no tenen jugadors, o si m'estic jugant això, no m'estic jugant això, clar. I aquest document per a mi és molt important per això, perquè quan jo t'he de nom i llenatge, jo quan el primer equip em diu, Toni, necessito un interior esquerre. Aquestes són les opcions. Aquesta és la primera, aquesta és la segona. En aquell moment has oblidat de la primera perquè està tocat i té 3 setmanes, has d'anar a la segona i així funciona. Tema d'individualitat. Per mi això és el meu mapa conceptual. És a dir, jo he d'arrencar que tinc el model de joc de club i jo necessito fer feina sempre respectant el model de joc que necessita el club. El club, Toni, perdona, té el mateix model de joc de Benjamín fins a tot l'equip. Sí, sí. El que jo ara, amb això tens sort, perquè, per exemple, ha hagut canvi d'entrenadors del primer equip, tant el primer com el segon, i aleshores quan ells van arribar, van dir, mira, Toni, a nosaltres ens agradaria de tan mos el teu model de joc de secretari. Perfecte. I ja... Perquè, bueno, jo estava pendent de dir, bueno, igual jo m'hauré d'adaptar a canvis, no? Però per mi va ser senzill. Aleshores, el model de joc a mi m'adona quin perfil de posició necessit, és a dir, quin perfil de posició necessit per jugar aquest futbol. Això me permetrà definir quin tipus de jugador he d'anar a cercar. Me permet, a més, tenir clars quin jugador de referència. Jo, per exemple, cada jugador de l'acadèmia, ell rep cada mes vídeos de quin és el teu jugador a nivell europeu de referència i quin és el teu top jugador de Noruega i de referència. I, per exemple, tu ets central. Bueno, pues, tu reps cada mes vídeos des de res partits d'en Bandic o des de res partit d'en Baran i de central del primer equip nostre i del central del Rosso, per exemple. O de Nayer, que juga al Celtic. No? Uh-huh. I estem a vídeo i que ells vegin. I jo li dono molta importància. Crec que dins la societat avui en dia, i per exemple ara en tota aquesta història dels virus i del fet d'haver de fer escola des d'altres instruments, el tema d'emplear tecnologia crec que és clau als jugadors avui en dia. Perquè a més el jugador te la compra. El jugador se li diu, mira... Tu jo del sistema de les noves tecnologies, soc un friqui amb aquestes coses. El jugador, tot el que sigui vídeo, te compra. Perquè, bueno, perquè està mirant vídeos tot el dia. Jo ho veig en somni. I a més, Toni, una imatge val molt més que mil paraules. Al final, si tu li mostres el vídeo, Marcelino, per exemple, Marcelino García Toral, dels entrenadors que utilitza molt aquest vídeo, de manera individual i de manera col·lectiva. I d'aquí, quan jo tinc això clar, a cada jugador li faig, o li faig, perdona, un pla individualitzat, un pla d'entrenament, un pla de competició, en els propers dos mesos, quins partits ha de jugar aquest atlot. I això ho definim entre tots. I aquest pla individualitzat estem parlant d'aspectes tècnics, d'aspectes individuals, d'aspectes d'escola, per exemple, d'aspectes físics. Sí, això ja t'ho ensenyaré, sí. I després avaluar amb el jugador. Tema de model de joc. Això està en anglès, però... Sí, però més o menys se pot jugant un poquet... Jugant un poquet... Funcions... Exacte, és a dir, el que volem és que tots els equips han de ser reconeguts pel mateix model de joc,
Cada jugador de l'Academy ha de conèixer el seu rol, ofensiu i defensiu, de la posició que juga. La formació, el sistema, mos és igual. De prioritzar que el juvenil i el segon equip sí que han de jugar en el primer equip, però que un dia juguis 4-4-2 o 4-3-3 no li dona importància, que els conceptes que volem ser... Al final li donem importància en el model de joc. Sí. L'objectiu principal és que hem de dictar el partit, hem de dictar el joc amb pilota i fora pilota. El pla de partit respectarà el model de joc, però s'adequarà a les circumstàncies, perquè, per exemple, tu pots anar a jugar el mes de març i està a menys 10. I això passa, no? I, hòstia, fa una nevada impressionant i és impossible jugar per terra. Els jugadors, el número 6, són responsables de les seves decisions i el jugador pren decisions amb tota llibertat, però és conseqüent. És a dir, són les seves cagades i són els seus encerts. I el que nosaltres, evidentment, la nostra feina com a entrenadors és analitzar el vídeo del partit i ser molt objectiu en el feedback. No? I no deixar-te anar per l'emoció de... Ah, no, d'aquestes correccions així un poc més emocionals durant el partit. El model de joc és una intenció, el que, evidentment, no és negociable és l'esperit de competir i la mentalitat guanyadora. Entendre el joc és el complement per ser eficient si el jugador té els components físics, tècnics i mentals per competir. Està permès perdre una acció. Una errada, el que xerraven de serrada. Està permès a serrada i això jo som extremadament... Estic molt damunt dels entrenadors perquè sí, perquè al final ets entrenadors que coarta molt. I està permès a serrada amb una acció, el que no està permès és que tu perdis el control i l'atenció en el partit per aquella errada. El model de joc és dinàmic i sempre està obert a canvis i evolució. I el model de joc va des del que seria el col·lectiu fins a 1 contra 1 situacions. Entenem el model de joc així, des de la complexitat. Hi ha el joc, que és tot. Hi ha el que seria les fases de joc, que serien aquests cercles vermells. Dins el joc hi ha diferents fases de joc, dins cada fase de joc hi ha situacions diferents. Per exemple, dins la fase de defensiva, jo puc estar a la situació de pressionar alt, puc estar a un moment en què estic a una pressió mitjana o puc estar defensant porteria. I dins cada situació de joc, que serien els rols grocs, cada jugador té un rol diferent. No? I intentar anar a aquests nivells. I aleshores, a dins cada situació de joc, hem de tenir en compte que també hi ha un oponent i que hi ha factors estants allà. I des punt de vista individual, som molt de la filosofia de Seirul i companyia d'entendre el jugador com un ente complex. També, no? I que totes aquestes estructures se manifesten allà. Aleshores, el que cercam és això. Cercam que el jugador entengui des de la col·lectivitat màxima del joc, passant per diferents moments i situacions, fins a su control. Necessitem jugadors que entenguin 11 contra 11, però necessitem jugadors que dominin su control, perquè si no dominin su control, aleshores estan perduts. I ara xerrem això... aquestes situacions de més reduïdes, per dir-ho d'alguna manera. Nosaltres iniciarem, ho fem molt, sobretot a etapes molt inicials, per dir-ho d'alguna manera. Vosaltres allà, a l'Idestron, com ho feis també així? Donau molta importància a les etapes inicials, sobretot 1x1, 2x1, situacions més reduïdetes? Sí, n'hi donem, perquè tot això va vinculat també a tema de motricitat i tema Exacte. De... Però fins i tot, per exemple, a nivell juvenil, su-contru i els 2 contra 2 li donen moltíssima importància. També li donau aquesta importància. Sí, perquè si tu analises els errors en el futbol, la immensa majoria ve de qüestions bàsiques, de fonaments bàsics. I en el final, les relacions i les interrelacions són sempre 1x1, 2x1, 1x2, vull dir... Al final, si tu analises, per exemple, com encaixes gols, el problema és que el central s'ha posicionat malament, que el lateral ha basculat de forma equivocada... Jo la diferència d'aquesta tasca a etapes més inicials. És més, com dèiem abans, de deixar jugar
Sí. I a lo millor una etapa més avançada, posar-li a lo millor regles de provocacions i una complexitat un poquet més, sí, més heavy, per dir-ho d'alguna manera. No? I el model de joc aquí està dividit en moments ofensius, moments defensius. Això, diguéssim, a la presentació real, quan tu cliques aquí, te du els diferents principis. A nivell individual, més o manco lo de tothom, la veritat, no crec que hi hagi res que els altres, és a dir, a nivell físic, tècnic, tàctic, mental, i el que a nosaltres ens agrada anomenar valors, des de 11 anys fins a 19. De cada fase de joc hi ha uns principis, de cada situació de joc hi ha uns subprincipis, i després aquests subprincipis, evidentment, van a nivell individual. No? I, per exemple, el porter té els seus conceptes. El número 6 té els seus conceptes, ofensius i defensius, el davanter té els seus conceptes ofensius. Això ho feis només defensius o ofensius o ho feis també en cada fase d'aquest moment? Això està en normal. Moment ofensiu, de sortida de pilota, hòstia, un moment ofensiu, de finalització, això està aquí també, no? Això que veus aquí són els títols del moment de joc, de les fases de joc. I aquests són els conceptes individuals. És a dir, que cada posició té definida conceptes individuals en funció de la situació de joc. Defensiva, ofensiva i cada moment. Exacte. Després, què és el que fem? Això seria, o això és el nostre currículum. És a dir, així com, per exemple, tu a una escola tu dius, jo som professor de tercer de primària i dono la assignatura de matemàtiques. Tu tens un currículum. Si jo dono llengua castellana de segon d'ESO, tinc un currículum. Clar, a lo millor, però, Toni, aquest currículum, a mi m'ha costat molt el tema de dividir continguts, d'ordenar continguts, per dir-ho d'alguna manera. Jo te diré com ho fem nosaltres. Nosaltres tenim el model de joc, això serien les fases de joc, per exemple, contraatac, i aquí serien els subprincips, no? I llavors, això seria l'exemple d'infantil. Jo, aleshores, tinc una variable que li dic quina és la prioritat d'aprenentatge. Perquè, clar, jo partit que tot és important. I un concepte de joc, que sigui l'escola, jo no li puc dir un al·lot de 13 anys, no és important per tu. I aleshores... Perdona, Toni, només són accions de joc col·lectiu, per dir-ho d'alguna manera, no? Això són accions de joc col·lectiva, però, clar, aquí tu no veus tot el document. Aquí tenim accions col·lectives, accions individuals, accions tècniques i característiques... Tenim tot, és a dir, tenim accions de tècnica individual, tenim accions de tàctica individual i tenim accions de joc col·lectiu, no? Tot. I aleshores dividim la prioritat d'aprenentatge. Els documents, quan els faig jo, estan en anglès. Quan els noruecs hi fiquen setmanes, però surten noruecs. Tenim aquí un tinglado. Entre alta prioritat, mitjana prioritat o prioritat baixa d'aprenentatge. Després, a dins del sistema d'entrenament, que jo t'ho vaig mostrar alguna vegada, tenim quatre tipus de sessions. Sessions on és construcció del joc des de porter, que seria aquesta d'aquí, Etablert 1, situació de joc de transició, contraatac ofensiu i de tocar contraatac, situacions de construcció 2, que és jugar entre línies i arribar a la situació de... Xerrar de fase progressiva i finalització. I després, jo li dic box en anglès, és àrea. Perquè crec que és una de les grans equivocacions, que és que no li donem importància a l'àrea. Defensar àrea per evitar gol i atacar àrea. Exactament, clar. I aleshores, cada equip, obligatòriament, quan t'entrena, fa un d'aquests quatre tipus de sessió. Aleshores, aquests conceptes, cada concepte d'aquest, quina incidència té a dins aquest tipus de sessió? Jo, per exemple, ara imagina't que jo estic entrenant en el 16 de Lillestrøm i jo no puc plantejar una sessió, per exemple, on entreni aspectes de lo millor de transició ofensiva i amb aspectes de bots d'àrea, perquè en el final puc anar lligat, no? Una miqueta, jo vull que aquesta decisió finalitzi... Clar, evidentment sempre hi ha un lligam, i jo t'ho ensenyaré. El que sí que és vera és que tu pots controlar quin tipus de correccions estàs fent en aquell moment. Clar, si tu corregeixes tot, al final és un tinglado. Però tu pots prioritzar... Tu has de focalitzar un poquet en la tasca que fas, perquè jo sé que pot fer una tasca i pot haver 50.000 objectius, ara jo vull focalitzar amb aquest objectiu específic. Exacte. Perquè, a més, allà on tu focalitzis la correcció, el lot focalitzarà la tensió. I aquí, la darrera variable que tenim és posicions,
porter, lateral, central, sis, vuit, extrem i punta. I aleshores, si jo treballo aquest concepte, quina incidència té per l'aprenentatge d'aquest jugador? Perquè, clar, és estúpid que tu a un entreno on estiguis treballant aquest concepte i això per l'interior no li té incidència que et perdis temps amb aquest jugador. Per temps en el central, que per ell aquest moment de joc és molt important. És important. Llavors, nosaltres tenim aquest currículum, i cada categoria, cada edat té el seu currículum i aleshores l'entrenador el s'ha d'empapar des del primer dia. Això és el que t'anava a dir. Cada edat té el seu currículum cada categoria. Això seria el sub-12, sub-13, sub-14, cada edat té el seu currículum. Això seria l'informe individual que fem, jugador, quan va néixer, perquè clar, no és el mateix parlar d'un atleta que neix per gener que per desembre, posició, dir a quina posició nosaltres el projectam a primer equip. Això per mi és molt, molt important, perquè clar, si tu em dius que aquest atleta és central, aleshores jo ja no te puc avaluar això. Això seria l'exemple d'un lateral. Clar, si tu em dius que la projecció d'aquest atleta és lateral, aleshores què tenim? Que quan som molt jovenets és complicat, a vegades. Quan tenen 12 o 13 anys, hi ha moltes vegades que el que fem és tenir dos documents, perquè aquesta edat no tenim clar si serà lateral o central, aleshores fem els dos. I aleshores el que fem aquí és, això és el menú ofensiu i defensiu que aquesta edat ha d'assumir, si aquesta edat vol jugar a aquesta posició. D'aquest menú, nosaltres aquí marcam 4 o 5 objectius, que són els targets, els goals. Bueno, doncs durant aquests 2 mesos, aquests seran els 5 objectius que aquesta edat estarà matxacant. Això seria el document d'un juvenil. Si aquest atlet va entrenar en el primer equip, qui és el responsable dins l'estat del primer equip de seguir aquests objectius? Perquè aleshores jo com a director necessito parlar amb ell. És a dir, que hi ha una persona. Hi ha una persona responsable de seguir això. En el primer equip entrenar sí, aquesta setmana, exacte, hi ha un responsable que... De seguir aquest objectiu d'aquest atlet. Sí, sí. Sí, perquè aquest atlet l'hem de millorar. Si no el millorem... Si no, és molt, fa... molt interessant, Toni. Vull dir, aquest atlet fa... Aquí, de fet, si aquest atlet fa... entrenos individuals, qui és l'entrenador que fa l'entrenament individual d'aquests conceptes, si aquest atlet veu vídeo, qui és l'entrenador que veu vídeo damunt d'això, i si aquest atlet, per exemple, té una reunió amb mi, doncs bueno, jo vull tenir una reunió perquè no l'he vist jugar dos o tres partits i no cap de no? Puc voler xerrar amb ell, o per exemple, el metge vol xerrar amb ell, o el que sigui. No? Aquí té els objectius tècnics d'aquests 2 mesos que venen, els objectius físics d'aquests 2 mesos que venen, els objectius mentals i els valors. Per exemple, tenim casos de tenir atlets que diuen, mira, té problemes de l'assignatura d'alemany. Bueno, doncs durant aquests 2 mesos volem tenir un contacte amb l'escola perquè, oh, escolta, la família passa per una separació. Bueno, doncs aquest atlet ara va tenir una discussió... Bueno, coses que mos puguin incidir. Informació que mos pugui servir per... El típic tipus que t'està arribant cada 3 dies, te n'arriba un de tard. No? Pues, bueno, li fem un seguiment del tema de puntualitat aquí. Ja una cosa, Toni, quant de jugadors teniu en tota l'acadèmia? En aquest moment tenim 211 jugadors. 211 jugadors. El que tenim, 211 jugadors, això seria la línia principal. Després tenim una línia molt tipus fundació, que en tenim d'aquests 300 i pico. Sí, que la línia que xerràvem abans, exacte, els convenis i tot això. Exacte. Això seria un horari que fa un jugador. I, per exemple, nosaltres tenim el de matí, té 2 dies, 3 dies, que comença l'escola molt prest, però que després a les 9:45 ja queda lliure per entrenar, i dies que des de les 8 de matí té lliure per entrenar. Toni, perdona, aquest plan a partir de quina edat se comença? A partir de 16 anys. A partir de quina edat els gelots tenen aquesta planificació? A partir de cadete ja té aquesta opció de poder entrenar de matí. Potser. Nosaltres això és fantàstic. És fantàstic. És una de les eines que més ens ajuda per poder fer feina amb els jugadors. Tema de scouting. Ja t'he dit abans que només cercam jugadors a partir de 15 anys. I m'imagino que només cercar jugadors... Perdona, això no ho he dit bé. Només incorporar amb jugadors a partir de 15 anys, controlar amb jugadors a partir de 10-11. Aleshores, tenim dues vies d'accedir a l'Illestrom. O que tinguis
Tolakis, dic que hi hagi amb un aspecte nosaltres marquem aquest, un contra un ofensiu, que siguis extremadament bo aquí, que tinguis velocitat, que es té un nivell de decisió en el joc impacti, que siguis un jugador que quan tu tens pilota o quan tu decideixes hi ha impacte i que pensis, no, que siguis extremadament eficaç, o que matis per guanyar. No? I si tens una d'aquestes quatre coses, ja ets un jugador que t'hem de seguir. És la nostra comunitat. I després tenim un estàndard que és jugadors que són l'immensa majoria, que no destaquen en res extremadament concret i que tenim uns criteris a nivell tècnic, a nivell tàctic, a nivell físic, a nivell mental, que les seguim, no? Les pautes. Ara d'aplaudir, Toni, no sé si a Noruega aplaudiu, però aquí a les 8 aplaudim en els sanitaris i en els metges bueno. I a tots. Toca aplaudir. Aplaudim a tots els sanitaris i... De sortir en el balcó. Aquesta feina, aquesta gent és la més important en aquests moments. La més important de tots. No? És així. A vegades ens pensem, i ja no només això, ja pensem en la gent que fa feina en els supermercats, que està repartint menjar, que està a les residències... Aquesta gent són herois, ho vam dir. Bueno, aquí, en el meu poble, a vegades comencen 2 minuts abans, acaben 3 minuts després... Però, bueno, continua, Toni. Bueno, aquí veus Oslo... Estan xerrant un poquet de l'escouting... Aquí veus Oslo, que és la capital. Nosaltres estem aquí, a uns 50 quilòmetres. Jo visc a l'altre costat, per tant, jo encara... Sí, jo ho record perfectament, perquè me vaig creuar amb l'escan del Lillestrom, amb l'estren. Sí. I aleshores, la nostra zona de scouting bàsica és aquesta d'aquí, tota aquesta comunitat d'aquí. Això és la nostra. Sí, voltes el que és Bergen, Olesund, no. Altres ciutats... Això mos queda a 7-8 hores de distància. Però no interessa, a lo millor, ja que sé, estàs xerrant que veus un jugador de Tromso, és un espectacle, l'hem de filmar. El que m'interessa és el nivell 4. El nivell 4, per sub de 9, sí que si podem firmar tot el que sigui a nivell Noruega, firmem. I mos intentem barear, però bueno, és complicat perquè Rosenborg, Molde, per exemple, tenen... Sí, Rosenborg, Molde... Tipos que... Sí. Però bueno, a nivell de comunitat, sí que tots aquests clubs són clubs que tenim bona relació i que especialment amb aquesta política de no agafar els jugadors abans de 15 anys és molt fàcil tenir molta lealtat cap a nosaltres, no? Perquè no ens han de ballar pas el lot. Claro. Aleshores, després de cada partit tenim un informe, és a dir, sempre tenim un informe de quins jugadors val la pena, a vegades no hi ha res, a vegades hi ha un jugador, a vegades n'hi ha dos. Dissabte que jugues cadete i et juvenil, diumenge hi ha un informe ja d'aquest partit. Cada partit. I això s'ha encarregat el entrenador o és una altra persona? No, nosaltres tenim els entrenadors. Els entrenadors són els responsables d'això perquè els entrenadors tenen molt dominat el model de joc. Aleshores, l'entrenador té una molt bona perspectiva de dir aquest jugador dins la nostra idea de joc com jo el veig. Aleshores, tenim relacions als clubs, també, i relació amb el que és... Nosaltres no és que controlem la selecció autonòmica, però sí que és vera que tenim molta importància. Per exemple, a nosaltres, la selecció autonòmica me criden a mi per demanar opinió de dir, escolta, quin jugador creus que... I aleshores sí que tenim una veu important, no? Al mateix temps, després jo també he de ser intel·ligent i he de donar també cabuda a vegades a segons quines coses a això, no? I el que fem des de gener fins desembre és això. És a dir, a partir de gener començam a convidar jugadors de tots aquests clubs que entrenem per nosaltres, 2 pics per setmana. Aleshores, una setmana tenim 2 jugadors, una setmana una altra. Gener començam a convidar. Febrer, març, abril... El que fèiem és que, com que això és la nostra pretemporada, va des de gener fins a abril. Això és pretemporada. Aleshores, dins pretemporada, convidam jugadors d'aquests que nosaltres els veiem ja molt propers, de dir, vale, ho tenim molt clar, les convidam, amb acord amb el club, a que juguin partits amb nosaltres. Clar, passant l'altre...
Salot és motivador perquè bueno, t'està convidat en Lillestrøm, que és l'equip professional de la comunitat, que tu juguis un partit amb ells. Quan per febrer, per exemple, m'on anem a Holanda, o Dinamarca o Anglaterra, per exemple, aquest febrer vam jugar partits a Anglaterra, vam jugar partits a Dinamarca, Holanda, i ens vam dur 50% de l'equip eren jugadors convidats. I dels nostres jugadors fem una selecció del 50%. I després el que fem és, el mes de juny, que està en vermell, aquí hi ha una reunió de tots els entrenadors i el que fem és posar una qualificació. I nosaltres tenim tots els informes i aquí decidim si el lot és groc, el de groc ve pel Lillestrøm, si el lot és verd o blau. Si el lot és blau, mos ho oblidem. Ney, paga ney. Ney, no, nada. I si el lot és groc, és ja, que és... Ja és, sí, és ara. Ei, ja mismo. I aleshores, si se lot és ja, jo automàticament, el que sí que som extremadament meticulós és que no contactem en cap pare ni en cap jugador sense abans contactar-se amb el club. És a dir, sempre la primera telefonada. Jo veig, per exemple, nosaltres tenim un entrenador que se'n va anar del club l'any passat per enviar un messenger a un jugador d'un altre club. Mira. Sí, perquè si jo accepto això com a director, tot el sistema, jo el que passarà és que tot aquest sistema se me'n va al garete. Claro. Dic, jo l'única manera de poder aconseguir lealtat de tots aquests clubs és que he de respectar escrupulosament això. I aleshores, què ha passat? Dic, nosaltres, per exemple, de 9 jugadors que van voler firmar la temporada passada, per aquesta, 7 m'ho han dit que sí i 2 m'ho han dit que no. Però els 7 que m'ho han dit que sí, qui me va donar el telèfon dels pares va ser el club. Claro. M'han dit, Toni, encantat, sí, d'ell. Nosaltres vam que aquests jugadors per poder créixer han de... No és com aquí, que el mes de maig ja t'està criant els juvenils perquè venguin jugant tu. No, no. I aleshores el procés acaba que jo tinc jo i l'entrenador tenim una reunió amb aquesta família, amb el jugador, i li presentam com funcionem nosaltres com a club. Si ell accepta això i li diem, escolta, evidentment, te cridam perquè tenim interès per firmar-te, aquí està la proposta de contracte, aquí està la proposta de firmar, i aquí estan les condicions. Escola, actitud... Si tu firmes això, acceptes això. Si tu no te va bé això, aleshores cap problema, no tenim interès. Claro. I després un poc el que t'ha demanat, el que t'ha deixat de saber, això són jugadors que per nosaltres són perfil de jugadors que ens interessen, perquè són perfil de jugadors que els nostres jugadors veuen vídeo cada mes de tots aquests jugadors. Aleshores, fem una descàrrega de les millors accions. Per exemple, ara aquest mes, tots els delanters de la nostra acadèmia van rebre... crec que t'ho puc obrir un segon. Van rebre vídeos d'accions de Luis Suárez, no? Sí. Veus aquesta pantalla aquí, sabeu? De Bruyne, Odegaard, Bernardo Silva... La pots veure? No? Jo no. Intentarem amb si... Crec que ara... Sabeu ara? Ara sí. Mira, tenim aquesta biblioteca de vídeo on, per exemple, els nostres mitges puntes veuen Kevin De Bruyne, Odegaard, Bernardo Silva, Isco, Namnun... Bruno Fernández, Coutinho... M'imagino, Toni, que són vídeos molt adaptats i molt similars al vostre sistema de model de joc. Sí. Aleshores, el que fem és una selecció de 50 accions i aquí el jugador... I això és un sistema, això és una plataforma que el jugador té accés... Això és una compte personal del jugador que tots els entrenadors i jo la podem manejar i aleshores tot aquest vídeo és el jugador del meu. I aquí tenim, per exemple, dins cada any tu tens tots els jugadors nostres. I aquí tens... Ell va rebent vídeo de tots els seus partits, també. Claro. Però els diferents vídeos que ell pugui rebre, on aquí tenim situacions que ell va rebent i comentari d'accions seves, no? I això de la biblioteca mos funciona molt per això. Mos funciona perquè, per exemple, des de l'entès, aquí tens gols d'en Benzema, gols d'en Mbappé, gols d'en Suárez, de Lewandowski, Harry Kane...
ell va rebent, no? Clar, que jo sóc un jugador de juvenil i vull veure accions d'en Harry Kane, per exemple, jo me fico en el meu compte i jo aquí tenc accions d'en Harry Kane. I el que tu tens, el que fem és ficar els darrers 50 gols que ha fet el jugador aquest. I una cosa, Toni, el tema de, ara ja per anar acabant, per no allargar-nos molt, el tema d'aquesta anàlisi de vídeo, teniu una persona exclusivament, sí. Teniu càmeres fixes que vos graven automàticament, sí. Com treballeu això? Tenim càmeres al camp d'entrenament i, per tant, gravant tot el que podem a nivell d'entrenament. Tenim càmeres que gravem els partits i a fora camp tenim un sistema de gravació d'aquests trípodes de 8 metres i aleshores amb una GoPro agafant tota la totalitat del camp. Perquè el problema de filmar partits o entrenos és que si només filmes espai reduït no serveix de res. És a dir, és molt difícil analitzar una situació si només veus la pilota i tres jugadors. Però si tens tot el camp, és molt fàcil xerrar de concepte de joc, perquè la pilota ho veu tot. El model d'entrenament, com t'explicava abans, 4 sessions, de construcció de joc des de porteria a contrapressió alta, sessió de joc de transició, sessió de construcció de joc entre línies i també contra defensa replegada i situació d'àrea, ofensiva i defensiva. I després tenim un programa per jugadors que tenen, que veiem que tenen molta possibilitat de talent, tenim una millora d'explosivitat i de coordinativa. Programa més condicional per millorar aquestes... No? Repetició, basat en qualitat. A mi m'interessa ser que el lot perdi un minut d'entreno entrenant malament. M'estim més 70 minuts de qualitat que no 95 de no qualitat. Aprendre's efectius, tant a nivell individual com a col·lectiu. Ells han de tenir solucions per ser efectius en el joc, entrenar amb escenari de partit, sempre, especificat, lectura de joc, demanar. I això jo m'agrada molt insistir als entrenadors. Demanar molt, no oferir solució. Demana. Claro. I escolta, tu la pilota, es passa aquest que has fet, quina era la intenció? Amb qui volies jugar? Què pretenies? I aleshores entens per què aquest jugador ha pensat que aquesta era la millor solució. Si tu creus que en té una altra millor, explicar-li, dir, bueno, per què estàs cercant aquesta altra solució. Treballar molt l'autoestima. I no hi ha res que mati més un jugador que se perdi. I quan un jugador deixa de confiar en ell mateix, l'has perdut. L'has perdut. És així, eh? És a dir, pot ser el que tu vulguis. Escap és una eina tan... Escap és... No te marxa tot. És a dir, si aquell jugador, per qualsevol raó, deixa de perdre aquella autoestima, bueno, tens un problema. I no tens un problema ni tàctic, no, tens un problema molt més gran que l'autoestima i el positivisme. Jo, per exemple, he canviat 2 entrenadors en guany bàsicament per aquest punt. Perquè les correccions eren extremadament negatives i aleshores el nivell de tensió del jugador era brutal i el jugador no rendia. El jugador no jugava al seu millor nivell per estar... En el final, els entrenadors són una eina perquè aquests atlots puguin millorar i puguin aprendre. I si tu el que estàs fent són feedback negatius, són males cares, són crits, en el final el jugador arriba un moment que diu me'n vaig a passar que no me crida ningú. Vull dir. I aleshores, bueno, el desig d'aprendre i l'habilitat d'aprendre, això és important. Vos mostro en un minut com funciona el tema aquest de l'entrenament. Aquest mateix programa que tenim, aquí tens, per exemple, això és el catàleg, no? Aquí tenim LSCO Academy de l'any 2020. Això tot són moments de joc. I aleshores, per exemple, construcció de joc. Tu tens aquest catàleg d'exercicis. L'entrenador no pot dir, avui faré o no. Tu has de respectar la sessió, el que l'entrenador té llibertat per decidir quin exercici fa. Per exemple, jo conec el meu equip i aleshores jo sé que aquesta situació la puc jugar. Jo conec el meu equip i jo necessito simplificar la situació. Aleshores, en funció de lo que tu vulguis jugar, tu tries
si l'exercici que té les pautes de joc. No? Claro. I... Depèn del que te toqui aquell dia, que me toqui les decisions, si, o vaig a les decisions, toques, i me toca aquest rival. Exacte. Si te toca la situació de transició, la sessió de transició, bueno, pues treballar situacions de transició. No? I, claro. I estàs treballant molt damunt el que te demandi. Teniu aquesta base de dades, que és exacte. Important. I aleshores, el sistema és molt senzill, perquè tu com a entrenador perds un minut. I tu vens aquí i li dius, bueno, jo vull fer un entrenament nou, vull fer un entrenament per sub-16, i aleshores, mira, venc aquí i, escolta, aplica aquest. I el vaig, i aleshores això és automàtic. O sigui que en 30 segons... Estem xerrant, que és un programa informàtic dissenyat sí, exclusivament sí, per Lillestrøm. Sí. I aleshores tu aquí vas afegint i aleshores ja està, i tu després pots definir tots els paràmetres que tu vols, pots definir les regles de provocació, les condicions, aquest jugador ha de ser, aquest jugador està malalt, aquest tio entrena en so sub de nou, aleshores tu fiques tot i... tardes el que tardis en pensar s'entreno i en estructurar l'apertura, perquè al final és molt fàcil sí. Venir aquí i dir sí. Bueno, si avui me troco de que... decisions i m'ajuc contra l'Star, per exemple, que lo que no, exacte, el que nosaltres fem és que cada dia a les 12 l'entrenador ha de presentar la sessió a la resta d'entrenadors i és una discussió molt guapa, perquè és una discussió oberta, eh? Perquè te ve aquell i te diu, escolta, però i per què és que l'espai és aquest? I per què és que no ampliat l'espai? I per què és que el número 6 aquí fa aquest... I és molt constructiu. El que passa que has de tenir un grup d'entrenadors que han d'estar còmodes, no? Que han d'assumir que hi haurà preguntes. Claro. I que això és molt important, no? I que tu tinguis aquesta sí. Mentalitat de dir, bueno, sí. Aquesta gent no ho fa per criticar-me, sinó que ho fan per... Ho fem per aconseguir, exacte, per aprendre, però per aconseguir la millor qualitat d'entrenament a les 4 del capvespre. Com avaluem els jugadors? El mes de gener, el jugador defineix els seus objectius individuals en l'entrenador. El mes de febrer i març tenim una avaluació interna, en jo. Jo i tots els entrenadors avaluem el jugador. El mes d'abril, entrenador, jugador i pares s'asseuen i discuteixen el seu pla de millora i nosaltres volem integrar els pares aquí, que ells siguin conscients amb què estem fent feina amb el seu fill. Claro. Maig i juny tornem a avaluar internament, juliol és més l'època en què tenim vacances i tornatges, on anem a l'estranger a competir. Agost tornem a tenir la redefinició del pla, setembre i octubre el tornem a avaluar internament i novembre ens tornem a seure amb els pares. És a dir, que tu cada dia te reuneixes amb tots els entrenadors, per dir-ho d'alguna manera. Clar. Cada dia a les 12 del matí, vos reuniu, no, o sigui, feis aquesta sessió conjunta. Els horaris dels entrenadors és... ells ja han de ser a les 10 del matí. Jo procuro seria abans. Ells a les 10 del matí han de ser a l'estadi. Berenam junts, el primer que fem, berenam. Quan s'acaba el berenar... Depèn del dia. Hi ha dies que tenim reunions, dies que ells fan feina individual. A les 12 se presenten les sessions, se discuteixen una a una. Quan acabem aquesta discussió, dinam junts. Després, els dilluns i els dimarts no fem més reunions perquè jo, és els dies que normalment han jugat el cap de setmana i ells necessiten temps per analitzar el partit i fer tots els vídeos pels jugadors i enviar-los al jugador. Enviar-los tots els vídeos d'això. Dimecres, el que fem és que veiem 45 minuts d'un dels nostres partits i cada setmana rotam i cada setmana un entrenador ha de comentar aquests 45 minuts a les altres. I aleshores hi torna a haver preguntes. No? I clar, i és una manera de que tots vegem els jugadors i de que tots vegem els equips jugant. I és una manera que tots posem el nostre ego per terra, perquè no, no, i... No, sí, des, és així, vull dir. És així, és així. I després el que fem és que després d'això veiem 45 minuts d'un partit internacional, normalment Premier o Primera Divisió Noruega. Perquè, clar, aleshores dèiem, mira aquest concepte de la pressió del Liverpool. Hòstia, això m'ho serveix. Vale, vinga, anem a fer 10 clips d'aquesta pressió del Liverpool. Mira, per exemple, nosaltres hem vist molt el Leicester pel contraatac. I perquè en Vardy, i així com els tios se mouen, mos és molt de referència. I aleshores, mos hem mirat, per exemple, 5-6 partits
de Leicester. No? I això ho fem els dimecres. Els dijous fem sempre, jo lidero un poc sempre una reunió de metodologia, discutim exercicis, i els divendres, cada dia igual, presenta la sessió i el que fem és una reunió on discutim durant 40 minuts o 45, depèn, fem talls de, i fem un entrenament del que hem gravat. I aleshores, el mateix, l'entrenador m'ha de fer una avaluació de com ell veu l'entrenament. I aleshores això serveix molt. Perquè quan tu dius, això és un bon, aquesta ha estat una bona situació, clar, te diu un tio, bueno, però escolta, això tampoc, també no està. Però, has de gravar els entrenos? Sí. Totes les categories, no? Totes. I després, a partir de les 4, ja ets entrenaments. Claro. A partir de les 4 comencem a entrenar. Aleshores, els jugadors arriben a les 3 i mitja i els entrenadors a les 3 i quart ja han de ser a camp per tenir top de punt, vestuaris i tot. No? I ara, bueno, ara en les corona ja veurem, ja un tinglado, però ja veurem. Ja, això és l'informe que fem de jugador. Això és el que avaluam cada mes. Aquí hi ha tots aquests conceptes i posam d'1 a 6. D'1 a 6 perquè aquí a Noruega les notes de les escoles van d'1 a 6. Vale. I aleshores, quan dèiem 6 és perquè aquest jugador de 15 anys per amunt, 6 vol dir que aquest jugador és candidat a ser selecció a Noruega. I a les categories més inferiors, 6 vol dir que és candidat a ser selecció autonòmica. Vale. No tenim molt de 6, com te pots imaginar, però bueno, qualcú sí que tenim molt de 5, molt de 4, no tenim uns, però bueno, tenim dosos. Hi ha un jugador que potser a nivell tècnic està a una mitjana de 5 en 5, però a nivell tàctic està a una mitjana de 4. No? Clar. És el que avaluam. I després també jo el que faig és avaluar els entrenadors. I els entrenadors les avaluo en tema de personalitat, quin tipus de líder és, com organitza, quina és la seva habilitat de comunicar. Jo, per exemple, a les partits hi vaig, a dins el vestuari, escolto la xarra des descans, i a vegades, depèn del partit, me puc seure al banquillo, simplement, i si a vegades l'entrenador sí que m'ha dit, Toni, tu què trobes? Jo trobo això. I a vegades no les deixo fer, però agafo una impressió de com és aquell entrenador a peu de camp. Evidentment, mira entrenos cada dia, això és la meva feina. Com és a nivell social, a nivell emotiu, a nivell motivacional en el jugador, quina és la relació que té, a nivell de futbol. Com imagino, Toni, que a Player Environment deu d'estar també el tema de l'escola, no? Exacte. Quin seguiment fa això? I a nivell de planificació de sessions i de feedback i tot això. I aleshores, els entrenadors, cada 2 mesos, el que jo faig és que jo vull que ells s'avaluïn. Jo et dic, Guille, posa't una nota de tot això. Sigues honrat amb tu mateix, sigues honrat amb mi, i dim allà on tu creus que tu estàs de tot això. I aleshores jo també faig la mateixa. I aleshores el que fem després és creuar. Claro, i tu me dius, mira, Toni, jo crec que com a comunicador... Com a comunicador, jo crec que tenc un 8. Jo me veig molt bé. I jo te dic, home, mira, jo crec que 6, per això. I ho discutim. I aleshores d'això decidim un pla de millora de l'entrenador. Decidim tu que vols millorar, que no vols millorar. I aleshores jo, durant aquells 2 mesos, jo sé que tu ara estàs treballant per millorar el feedback. O per millorar que tu vols ser millor a el tema d'anàlisi de vídeo, per exemple. I en l'escola el que fem és formació per famílies, xarles durant l'any, integrem els valors. Ja t'he dit abans que hi ha exigència de comportament escolar. Nosaltres, per exemple... Tu te'n recordes que m'ha dit, Toni, dim d'aquests noms qui creus que arribarà? Jo t'he dit Sharam Jalabi, aquell lloc. Bueno, doncs en Sharam l'any passat, quart de final de Copa contra l'Olesund, a sub-16, i jo el vaig sancionar internament. La gent volia partir, escolta, pots partir, demà mateix. Perquè havia tingut una contesta malament una professora, el havia sancionat a l'escola, i escolta, tu no jugues a partit de Copa. Són partits únics, eh? Vull dir, i un Cristo. Bueno, un Cristo, però Salot, enguany, nosaltres l'hem sancionat 2 vegades, ja, per tema escolar. I enguany... I estàs xerrant, que és un lloc que fa 20 minuts mos ho mostraves en aquella taula de potenciats. O sigui, t'estic xerrant del lateral dret titular de la selecció noruega,
que, per exemple, el darrer partit contra Croàcia va ser anomenat el millor defensa de partit fa dos mesos. I l'any passat va estar dos partits sancionat per comportament no correcte a l'escola. Dic, això no, sí que no mir prim qui ets ni qui no ets, ni que noms ni que noms. No, no, després... valors i educació per damunt de tot. Toni, és el que xerrem sempre. El futbol, al final, és de lo més important, lo menos important. O de lo menos important, lo més important. Com I després dir. Sí que jo, en aquest cas, pel meu rol, procuro sempre estar disponible per reunions individualitzades perquè els pares, al final, poden ser un problema i tu pots tenir famílies tòxiques per un jugador que no n'és responsable, però al mateix temps tu pots tenir famílies que ajuden un munt, no? I jo crec que la meva responsabilitat com a director del futbol base és aconseguir que les famílies vagin un poc en la línia que nosaltres volem, no? I per això també jo he de ser una ajuda. Jo he d'estar disponible i per la família... Quan tu també vas tenir l'exemple, me'n recorda el Lumanza, que sé que sí, tenia un ambient familiar molt idoni. Exacte. Pedazo de futbolista. Sí. Brutal. I tu me comentaves aquest tema i dèiem, hòstia, és que clar... Al final això influeix, no influeix... Ah, això te fa perdre. Si ho agafes ja de petit... La qüestió és aquesta. Si tu tens un jugador que té un gran potencial, estàs xerrant que tu per ventura pots contribuir al teu club amb 1 milió d'euros, 2 milions d'euros, per exemple. Clar, de guanyar aquest jugador o perdre-lo, tu mires l'impacte que fas a nivell de club. I estàs xerrant d'això. I en el fons, tu com a director de futbol base te sent responsable de dir és que si perdem aquest lot... L'impacte econòmic per club és brutal, però és que si ho guanyem i ho aconseguim, l'impacte és extremadament positiu. No? Clar. I això, i aquest cordet és que sempre és un pla compartir moments i compartir instants. Ha estat un autèntic luxe, Toni. Vull dir, ara estic rebent whatsapps de companys entrenadors, d'amics que he fet a nivell 3 en guany, i em diu... Dóna-li l'enhorabona a Antoni, dóna-li les gràcies, perquè la veritat és que ha estat una passada veure com treballes allà. Jo t'ho vull fer ara dues preguntes abans d'acabar, molt rapidetes. Primer vull que me recomanis qualque llibre, que sé que tu ets molt lector i jo vaig agafant molt les teves recomanacions. I després una sèrie, sèrie i llibre. I després, la darrera pregunta és... Antoni Ordines té ganes de tornar a Mallorca perquè li donin un projecte serio. Tornaries tu a Mallorca si tinguessis l'oportunitat de tenir un projecte serio? Sí. Ara mateix. Sense pensar-ho. Ara mateix. Sí. Sense pensar-ho, sí. Sí, perquè sí. Perquè sí. Al final, home, tu ja dus bastant d'anys fora. Són set anys. Són 7 anys. Sí. Els nens, bé, se'n menuda no, però és en Llorenç i... Bueno, ho deim de l'altra manera. Si tornes a es compte d'enrere, te dic no. Allà em vaig dir sí, no? Clar. Un llibre de futbol, dius? Un llibre de futbol? Sí, pot ser, si no, no... Ara ma mare m'està enviant que llegia 100 anys de soledat, que jo li vaig rebocar fa bastant d'any de García Márquez. Deixa'm que te cerqui un segon una cosa i a veure si aconsegueix que trobo-te-la i així te puc ensenyar... Després de sèries, jo mirava la de The English Game, aquesta que te vaig comentar l'altre dia. Sí. I ara també m'he enganxat molt a Sunderland Till I Die, que mostra un poc la gestió del Sunderland a tercera divisió d'anglesa. I és molt interessant perquè és una propietat nova, sabeu un poc com se gestiona els clubs de dins i si la pots veure i no l'has vista, pues te la recomano perquè t'agradarà segur. Mira, darrerament he llegit un, deixa'm que si aconsegueix cobrir-te aquí i el te posa en pantalla i a veure si hi ha sort i puc compartir-ho. Crec que sí que ho puc compartir. Mira, aquest surt en pantalla, ho veus? Sí.
How to Win. Aquestes, bueno, els que tens aquí, és un tipus, a millor que a dins a nivells espanyol, no té massa... No és molt conegut, jo no l'havia vist, aquest llibre. Bueno, pues mira, aquest va ser l'entrenador que per primera vegada en la història du el Regne Unit a ser campió del món de rugby. Va ser el director que va gestionar els Jocs Olímpics de Londres i va ser el director tècnic de l'equip olímpic britànic, que va aconseguir el rècord de medalles. Va ser el director general del Southampton quan ells tornen a la Premier. Vale. I els conceptes que... I el darrer, i ara fa feina a nivell educatiu. I fa feina a nivell... És el responsable del sistema escolar d'una comunitat allà d'Anglaterra. O sigui que ha canviat el futbol per la docència, no? Sí, sí. A mi m'ho ha picat. Potser el que tu d'aquí uns anys t'agradaria, no? Exacte. No sé si deixar futbol, però sí ficar-te un poc més una altra vegada amb el tema de la docència. Demà de matí. Demà de matí. Demà de matí. Sí, sí. Sí, sí. No, no. A més, ho dic ben en sèrio. I clar, a mi me va cridar l'atenció per això. Vull dir, hòstia, aquest ha fet un recorregut que m'interessa, no? I a mi m'ha agradat moltíssim. Parla de gestionar això, de gestionar des d'un punt de vista de lideratge com aconseguir que un grup humà funcioni cohesionat, funcioni enfocat a resultats, funcioni respectant valors, perquè, clar, a vegades aquesta obsessió per la medalla, aquesta obsessió per ser campió del món, te fa perdre l'essència dels valors, no? I a mi aquest llibre sí que... Jo, per exemple, a tots els entrenadors de Lillestrøm les he recomanat de dir com a tasca, han de llegir aquest llibre. No? I, interessant. I, bueno, aquest. De sèries de tot, jo no te puc dir gaire cosa. No m'he... La televisió és un tema que aquí a casa nostra no... no I jo sé que tu no... Sé que a casa vostra no mireu molt televisió. Que jo no. Ser jefe, sí. Sí. Jo som més de llegir. Però sí que és... Mira, curiosament, ara, en el meu fill, mos hem enganxat que anem temporades enrere a La Casa de Papel. Per tant, ja veurem què tal. Sa que fa molt d'art, sí. L'altre dia va venir a dir, per què no la comencem a mirar? Bueno, pues, però no te puc dir gaire cosa perquè no saps que no la mirem mai. Bueno, mos quedem amb el llibre, que segur que és molt interessant. I res, Toni, ha estat un autèntic luxe i un autèntic plaer, ja ho saps, sempre xerrar amb tu és una passada, vull dir, s'aprenen un munt de coses noves... Vull dir, ja t'ho vaig comentar, va ser una pena que no vaig poder venir a la conferència aquesta que vas fer, perquè tot tenia ja planejat tot, però va ser una setmana un poc mogudeta, però bueno, ha estat de veres un autèntic luxe. Si heu passat gust, jo n'he passat més que vosaltres, de poder parlar. Vull dir, ara m'ho deia el mateix, que tothom estàu més que convidats. Tens que seguir allà a Lillestrøm, o a l'esclub allà on faig feina. I bueno, qualsevol cosa que vos pugui fer la presentació, si qualcú li pot interessar, cap problema per compartir-la. Vull dir que si qualsevol cosa que vos pugui ajudar serà un plaer. Ha estat, l'ho dit, una passada, un luxe, una classe maestra. I res, donar-te les gràcies. Enviar-te una abraçada gran i a menys si quan tot acabi pues podem agafar un avió i venir-te a visitar. La pena més grossa és que... Aquí... Tot això. Sí, sí, sí. Si no hagués tot aquest teclado, ara seríem per allà i menjaríem col capanal. I hem de ser per aquí. Jo m'he quedat sense de panades, no? Sí. Qualcú m'ho haurà d'enviar al vacío perquè aquí no arriben. Una abraçada molt forta i cuida-ho molt. Igualment, Toni. Venga. Moltes gràcies i res, t'esperam per futbol balear més abans que tard, d'acord? Gràcies, Marta. Una abraçada a la família i a tothom. Igualment. Gràcies. Adéu.